Allà sí que pot anar. No, està privat. Està bé. Bon dia a tots. El primer punt de l'ordre del dia, el ple ordinari que hem modificat una mica de dates, és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior, de dia 2 de setembre, i l'acta de la sessió extraordinària de dia 7 d'octubre. Vots a favor? El segon punt de l'ordre del dia, sense resolució de bon dia, que supos que ho realitzat a baix. El tercer punt de l'ordre del dia són els comunicats de bon dia, que no, en principi no en tenim cap que no sigui els altres punts. Per tant, passarem en el quart punt, feim via. Tenim els quarts. És quan a la una de la sessió. Ja superem el mig dia, ja he dit a la una de la sessió. Aprovació del projecte de reordenació i millora de l'accessibilitat de la cala. Com vàrem presentar ja fa, ja en el ple de dia 7 o dia 2, no ho record, se va presentar un projecte que no ens agradava a quasi cap, però havien d'entrar per plaç perquè, com tots sabem, és una subvenció. Ens van comprometre a modificar les coses que entre tots varen decidir que no ens acabaven d'agradar i, bueno, a la comissió informativa pues, varen presentar aquest altre projecte que és una mica ja modificat dins les possibilitats de que ens dona aquest projecte i aquesta subvenció. Intentar, nosaltres en el principi, quan se va pensar per fer aquest projecte, era perquè la gent que va a peu a la cala o qui deixa aparc el cotxe i va a camina no anés per mi des carrer, una mica en principi s'havia pensat en això. Després d'aquest estiu, que ha estat un estiu, com tots sabem, bastant conflictiu, pues, ja ens varen plantejar, a part de que els peatons no vagin per mi des carrer, pues, que l'accessibilitat dels cotxes també fluïsqui una mica més. Per tant, crec que el projecte, dins la possibilitat que ens dona la cala de DA i el camí de la cala, que no té moltes secrets, doncs crec que és el projecte que millor se pot adaptar a lo que tots volem. No sé si m'ho vau aportar. Bé, sí, dic que el projecte, així com ha quedat, està bastant content i satisfet, perquè les principals coses que nosaltres vam dir del projecte inicial que no ens agradaven estan resolt, especialment el que nosaltres més conflicte mos posava era l'existència dels dos ponts aquells un darrere l'altre, i estem contents que això s'hagi eliminat. I queden dues coses que de les que ja vam dir que no ens agradaven, que se mantenen. Una és la de que els pàrquings cada seran de minuts vàlids, queden de vora aquella pendent, que trobàvem una mica perillós per ficar les roques, però bueno, amb això sí que, com que m'agrada dir, que ho s'incluiria com a millora del projecte, amb això mos sembla que se respon a lo que havíem dit. El que ara mos causa més conflicte, mos agrada manco, i que ja sortia en el projecte inicial, era el dels polímers de les zones de terra, entre escalons i escalons. Aquí volíem plantejar, no sabem si amb el que s'estalvia de pont, de no fer un pont... El que s'estalvia de pont fa imatges. És el que mos imaginàvem, perquè clar, anàvem a dir, si no això ho podem invertir en fer un altre tipus de cobertura per aquest tram. No? Si no, el que nosaltres proposem, la nostra proposta és fer qualque cosa que simplement elimini les roques més grosses i amb possibles noves convocatòries d'ajudes fer una intervenció que quedi més contra una cosa que això no ens agrada. Si això se pot plantejar de que simplement ara el que se faci és eliminar les penyes que surten i que fan que se puguis treballar quan passes i l'any que ve o prest poder fer una intervenció més potent, però que a la vegada seguirien el terreny, nosaltres votaríem a favor del projecte. Si se manté el polímer, com que
reconeixem que s'han inclòs la majoria de les nostres propostes, en aquest cas mos estindria. Bueno, el polímer aquest, jo no sé fins a quin punt d'ara se pot canviar, però això tampoc no m'agrada i crec que cap de nosaltres no està convençut d'això. Jo proposava en el Xuro, li vaig proposar fer una prova pues, d'un tros que vegem, anar-hi a mirar-ho i veurem com queda. L'altra opció que havien xerrat, clar, gravilla, tot això que estan xerrant, sí, però és molt provisional, saps? I no sabem, clar, els projectes, quan tu presentes un projecte per una subvenció, hi ha uns requisits, no? I si tu xerres d'accessibilitat a la cala, l'accessibilitat, no sé fins a quin punt us ho permetria fer ara una modificació, però vamos, això no m'agrada tampoc, ho té molt clar, i a la mesura que se pugui jo ho canviaré, perquè és que no, realment no m'agrada, no, jo crec que amb això estan tot convençuts de que és feo, sembla que sí que hem de veure quin material, però jo no crec que sigui una qüestió de preu, perquè això no ho sabrà tu tampoc. No. És una qüestió de que, vale, no posem això, però què hi posem? Què hi posem que hi pugui passar un cotxe? Perquè els cotxes hi passen, no molts, però hi passen. Què hi posem que pugui passar un cotxe i que en dos dies no estigui... Hauríem de fer un pensament, perquè jo no crec que sigui una qüestió de preus. Això deu ser caríssim, també. No, més car que fer segon que... No passa, t'ha dit. La solució que dins... O sigui, nosaltres el que més m'agrada és que quedi de terra, però reconeixem que clar, perquè hi passen els cotxes, allò se va degradant i sempre acaben sortint les penyes que fa mal passaria i és perillós. Això ho veiem. Per tant, havent-hi de fer una intervenció, la que veiem més integrable és una cobertura de pedra, és a dir, amb pedra. Aposta el que dèiem, enguany simplement fer algun apanyo, que hi hagi el més perillós, perquè per això sí que us ho veiem, hi ha el perillós, però vaja, el perillós és... Ja s'apanya a mi, imagina que és una hora de feina, no ho sé, però vaja, explicar una roca, no n'hi ha tantes que surtin, són bocines de roca petit, relativament petit, que surten. Bueno, això no sé si hauríem de dir, no sé si s'ho pot fer, la modificació. I deixar per l'any que ve, si hi ha una altra ajuda, un guany perquè encara en queden d'ajudes. Encara no hi ha, encara no hi ha, encara no hi ha. De fer d'empedrelló, que crec que seria la mesura definitiva, que ja que s'ha de fer qualque cosa, qualque intervenció, seria la menys important. Home, jo crec que ho podem deixar ben predant, no crec que substituïs qui el cost d'això. Però ara serà més car. Més car. Però això tampoc és barat. Aposta, hauria de fer una comparativa. No, si hi ha una diferència no serà bestial. Clar, però això s'haurà de modificar. Passa que en Fredà, el que no hem fet era, per exemple, forro. No, llavors no. I que se rompen els seus cotxes i de més que molt lleig. En Fredà, que normalment se fica com una preda de casa, és el mateix, al revés. S'ha d'enfundir un 15 centímetres i s'ha de posar encara bo, no? Encara un foet. No fa, doncs, ja. Però realment, ara Ventura d'Incondó, però no hi ha molt de tramo, perquè de l'escala i ja després tornes a agafar l'escala que està molt de dalt. No hi ha molt de tramo, jo hagués de posar l'espera de l'Ensidia. El millor que podem fer és que en Xur demani un pressupost, Ventura, un manager que faci això i que m'ho digui que pot costar aquests metres. Ventura, s'hormigonàs, estampat aquest val. Jo què sé, 6.000 euros, tot això en val, 8.000, o 5.000, no ho sé. Bueno, jo me comprometo, perquè jo no m'agrada tampoc, vull dir, jo me comprometo a llevar-ho i si no, quan no, pues posar a terra i després ja veurem, perquè és que jo no m'agrada això tampoc. Encara que sigui un sol compromís que no s'ha de fer. Sí, hem de veure si s'ha de modificar, no sé, realment no sé com, a nivell del projecte no sé com s'ha de fer, però vamos, a nivell personal ens comprometem i crec que amb això estan tots d'acord. Si això no se pot fer ara, lo de preda, perquè incrementa moltes, també se pot demanar com una millora, si no hi ha molta diferència, no ho sé, ho hem de mirar. O apunteu que si hi ha una opció de demanar-ho com a millora, no sé si se pot, però si es faran. Quan van arreglar l'escala li van fer, està fet. De preda, sí. Queda millor com allò.
aquesta xifreria, també emprenem rotllos que han d'anar alerta, que els cotxes no es poden no s'ho carreguin tot. No, no, si és això, no s'ho carreguen, si hi ha altres, que se'ls carreguen. Bé, no, no s'ho carreguen. Bé, s'ha dit, bé, i si no, i si Magui no se pogués presentar com a millora, perquè incrementa molt, és una cosa desorbitada, doncs comprometem de moment deixar-ho al màxim curiós possible i després per allevar això, no és que no m'agrada tant molt, però molt clar. Si se pot incluir com a millora, se faria ara, i si no, pues, se fa una cosa més provisional i mos enviau una altra subvenció. Bueno, votant a favor. Vale, el punt número 5 de l'ordre del dia, és l'aprovació dels projectes del depòsit d'aigua per consum humà a Sant Poltada. Com vàrem dir, és la comissió informativa, que ara no el tenim aquí, però podem dir si poden moure. Arrel d'una altra subvenció i de ser cotassa, pues, hem presentat un altre projecte per un depòsit d'aigua a Sant Poltada, que també vàrem presentar. Per tant, no sé si teniu... No, no, això es tinc en Déu, i és una de les nostres propostes i demandes. I, per tant, bé, content. En la millora dels 200... Hola. Hola. En la millora i quadres dels 200 metres cúbics, no? Sí, això varen dir que ho demanarien com a millora, si en principi el depòsit s'ha pressupostat, pues, cost de la subvenció, però que eren 150 metres cúbics, però hi ha possibilitat de fer-lo un poc més gros, per tant, ho demanarem com a millora. Bueno, doncs punts bons a favor de l'aprovació dels projectes de depòsit d'aigua a Sant Poltada. El punt número 6, l'aprovació dels projectes de recuperació des del cas de la Calla. Veus, estirem en pobres. Bastant de temps. Aquest projecte fa estona que el teníem, de fet a la pàgina web està fet ja fa estona, perquè havíem fet el projecte quan xerràvem de recuperar la Calla, vam decidir fer-lo en dues parts. El que és recuperar la Calla, el projecte de recuperar la Calla era bastant més complicat, per tant vam fer primer l'estudi de CIMEDEA i ara el projecte per recuperació de la Calla, que més o manco segons el que ha passat i com recuperar-ho, el faran a través del Ministeri, perquè pensant que és un projecte molt costós i pensant també sincerament que si el fan ells, pues ja el faran amb tots els permisos que... Però clar, la mà és de moltes institucions, per tant, pensant que el Ministeri s'ha oferit a fer-lo i que bueno, que Ventura serà més llarg el procés, perquè clar, si tu el fas com a ajuntament, pagues a un privat que te'l faci, evidentment li pots ficar pressa, en el Ministeri no n'hi podrem ficar tanta, però bueno, tenim bona relació amb en Biel Pastor, us ha inclús dit pues, que hi ha una part d'una partida que podríem començar a preparar aquest projecte aviat. Per tant, nosaltres com a ajuntament el que pensam és que podríem començar a través de també una altra subvenció a recuperar els escars. O sigui, serien dues coses totalment diferents, la recuperació dels escars i la recuperació de la Calla. El projecte, jo personalment he de dir que quan el vaig veure és un poc estrany, però bueno, tampoc no hi ha moltes possibilitats. L'han revisat un parell de, inclús enviar el pastor del Ministeri, i bueno, si volen recuperar els escars, aquests que estan tan amunt, pues, segons els tècnics, no hi ha moltes més possibilitats. Fent una, que no sigui una recuperació de una norma de 500.000 euros, evidentment. No sé què pensau d'aquest projecte, no sé, el mateix que jo, no? Vam estar mirant, la veritat, clar, això mos ho vau dir el primer, sí. Vam mirar ses... Bé, perquè nosaltres aquest projecte no l'anàvem a... O sigui, l'havíem fet i no l'anàvem, però ara tornar a sortir un altre, com que us van sortint raconats de dubtes per tot, doncs vam pensar, bueno, mira, el presentam i...
No, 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 vull dir que no, no era un retret perquè mos ho van donar aigua, sí. Van dir que cap problema que s'inclogués i que nosaltres ho miraríem entre dimecres i dijous. El dimecres, a la reunió que van tenir a l'assemblea, van mirar les imatges gràfiques i la cartografia com quedava. Allà, la veritat és que tots qui érem van quedar bastant horroritzats davant d'aquesta possibilitat. I jo hi vaig estar mirant tota la part tècnica i això. Nosaltres no ens agrada i trobam que el que... És a dir, si s'ha de fer una recuperació d'escaig, que nosaltres fan que sí, perquè formen part del patrimoni, per tant, s'han d'intentar cuidar i treure d'aquest abandonament que està, que cada vegada és pitjor, s'hauria de fer respectant el seu caràcter i aquest projecte no el respecta. L'aspecte que tenien els escaig abans de ser, a més, inclou noves infraestructures, com la passarel·la acabada de l'escaig gran, fins a l'escala de cada un pep. Això és, bé, no sé si ho vares dir, és, o sigui, com se diu, se lleva i se posa, vull dir. Sí, bé, perquè era alçada, que no era de ciment, però bé. Nosaltres sí que trobam que si se posa, el que nosaltres demanem és aquest projecte que mos agrada, el projecte dels escars, així com està. Per tant, si poguéssim fer un altre projecte per concórrer a la subvenció aquesta, aprofitant que tenim un pla d'aquí dues setmanes, no pareix, pels pressupostos, i suposo que encara tindria temps d'incloure-lo, vull dir que això no afectaria que mos quedem sense la subvenció, i pensant que tots millor el tema dels escars, perquè si és aquest, nosaltres no podem assumir. Mirar de trobar un altre projecte per enguany, per la subvenció que és per... El problema dels projectes... Això no vendrà d'un any, ja estan molt malament tots els cas. No, això ho tenim molt bé. I el del banyo no tenia un projecte encara. El banyo veia... L'amfiteatre? Sí. El tenia, o sigui, no se'l podria incloure, què? No. No, perquè un escol... O sigui, aquest és un altre, és que tenim un guardí. El que passa és que els projectes que són petits, com que no han de passar per ple, no els adull, perquè és que si no estirien tot el dia... El projecte que hi ha és fer banyos a davall a Sant Fiteatre i bé, una rampa d'accés. Però això, no sé si... I el parc infantil o no? El parc infantil, clar, no hi cap dins aquest projecte, però nosaltres estem per una altra banda demanant pressupost, perquè el parc no el faríem a baix. A baix és impossible. El faríem a dalt, però no ho podem incluir dins la mateixa subvenció, perquè no ens caben les coses. Però bé, per una altra banda, nosaltres ja estem fent projectes per si torna a sortir una altra cosa, i si no, doncs en recursos municipals, que tampoc no... Però bé, si podem aprofitar les subvencions, però ja estan fent el projecte, perquè després ens passa això, que surten les subvencions hora per hora, i bé, aquí dalt, per fer un parc infantil, clar, tothom ens pensant que és fàcil, però una base... No, però vull dir, la gent se pensa que... Però clar, primer han de fer pla, s'ha de posar una base d'hormigó, no crec que són mínim de 10 centímetres, o 20, per posar en classes, les peces... Vull dir que no és una cosa que dius, bueno, hi van dues pelades de terra i ja està. Per tant, no ens hi cabia, els dos banyos, i jo crec que ara per ara els banyos és com més urgent, perquè clar, sempre l'amfiteatre sempre l'ampliant per coses, tots estiu feien coses i bueno, hem tingut uns químics, però bueno, el més important ara mateix fes banyos i el parc el farem després. Jo si voleu, no sé com ho podem fer, o retirem el punt i se fa, és que ja no m'agrada tampoc, no? Sincerament. Clar, però hem de veure si, perquè a vegades el que hem fet, com vam fer-ho de la cala, és presentar aquest per entrar dins la subvenció, per dir sí, la volem, i després tu tens un pla per modificar. Això li hauríem de demanar. Saps? Si ja anem en curt de pla, s'entra aquest, que no m'agrada, però entra el dia que toca, i després se modifica com hem fet amb aquest. Vàrem entrar l'altre.
i després tu tens el temps per modificar. Però bé, normalment si se'l modifica, però no sé si tens el temps de modificar suficientment el projecte que té molt condició. O sigui, les modificacions han llevat. Aquesta estructura, les modificacions són les que fem projecte totalment. Vale, de retirar-m'hi el... I poden mirar-se. I mirar-se. Aquests 15 dies poden fer un... Perquè aquests no han millorat el que hi ha, o sigui, no han millorat, han canviat tot el que hi ha. De tot, no, hi ha coses que m'han... S'estructura, com... Sí, és clar, hi ha coses que... Si voleu fer, costant 5.000 euros i, evident, 500.000 euros i no ni comodarà, ni el dubte, ni mos ho permetrà, vull dir, ha de ser conscient que els escars estan deteriorats, deteriorats totalment, i les actuacions que se poden fer ara el mateix no són les que se feien fa 100 anys quan se van fer els escars. És veritat que jo aquest projecte no m'agrada, jo aquella passarel·la troc que és fresca. Que hi ha pel·lis així alçades a damunt. Clar. No se diu res. Hi ha moments en què dius, bé, jo intento restaurar el patrimoni que s'ha perdut. Però clar, si el restaurar, restaurar. Si l'hem de fer nou, que ja és un patrimoni que no té cap funció, perquè... Clar, el problema, suposa, jo no sé en quin venia. Fer per fer, tant ho hem de plantejar, però crec que és el que hem de pensar bé. Recuperar tal com estava és molt difícil perquè la mà ja no està com estava. Suposo que per això s'ha d'adsorcionar aquestes passarel·les, perquè no m'agrada tampoc. M'estimen deixar-me així com està casa. Però tota la vida la gent ha anat allà i s'ha enginyat per anar-hi. Clar, anar a fer una passarel·la per anar-hi. S'ha penjat els peus. Sí. Sí, s'ha volgut anar. Vull pensar, jo no soc enginyer ni vull pensar que l'han fet així. Home, no, jo crec que el dono... Se suposa que s'hi van ser. De fet, la subvenció ha d'incluir parts movibles, diguéssim, no? Perquè ara és la normativa d'on crear, que per la recuperar la accessibilitat. Sí, jo sé que... No ho sé, fins i tot l'estructura mateixa de l'escar no és com l'escar que acabàvem de reclamar. És l'escar seu, és un altre estil, que no se diu. Vull dir que hem de mirar què podem arreglar, com ho arreglem, i doncs hi ha coses que dèiem, mira, és que això ja no se pot arreglar. No, però no ho has de fer diferent, i per fer-ho diferent ja no ho deixem tant. No, jo no m'agrada, jo personalment no m'agrada. És que això que ho ha fet tothom, jo crec que ho fan, el projecte... Jo crec que deu ser que demà exigirà la legislació. Hola, Marc. Jo crec que es passarà per això. No ho sé, passarà, no ho sé, però no ho sé. Però abans no ho sé. El sistema de... Però podeu dir que venga a les gràcies, que veiem el moment i més a del bussó. És un total molt modern. I no sé què extensió tiene. Ah, vale. Bé, cuando pueda que suba. Venga, adéu. Ara, quan vull que pugui, perquè han fet això tan fàcil. Perquè ho va fer això. Bé, perquè avui en dia són normes, jo t'ho dic, no són... I per fer una cosa has de fer... Però el feia, que no m'agrada. El text que hi ha baix, ara... Sí, aquesta és... Aquesta és de sa cala. Bé, passam a l'altre punt i esperant que en Xur m'ho expliqui. El llevarem igual, o el llevarem directament, però és igual, però no sé si m'ho dirà si és millor entrar l'1 o no hi ha entrar-lo. Vale, passam al punt número 6. Ah, vull que... No, el vocal. Vale. En el 7. No, en el 7, que aquí m'ho dic, molt bé. Que és el reglament de suport a l'estudi de l'Ajuntament de DEA. Bé, l'estudi de l'Ajuntament de DEA. També t'has menjat aquí una coma. Bueno... Vagui. Clar, perquè així com està, pareix que és l'estudi de l'Ajuntament. No s'ha d'estudiar l'Ajuntament. Exacte. L'Ajuntament t'ajudia l'estudi. Bé, quan vàrem xerrar la comissió, vàrem xerrar ja altres plans de configurar un reglament, també d'entrar-ho com a ordenança, la Magui va mirar i que tots els ajuntaments ho tenen com a reglament, i bueno, entre una mica el que vosaltres vareu presentar i el que
En considerat... Ah, ho teniu, no? Lo... Sí, sí, sí. En nou. Bueno, doncs pues una mica veurem què trobam i si l'aprovam o... Bueno, nosaltres quan vam presentar aquesta ordenança de reglament... L'hem canviat, no? Sí, l'ordenança de reglament molt va bé. Bé, l'altre també. Bé, l'altre. Ja una cosa. No hi ha dir de reglament, perquè en Magui va mirar i tots els ajuntaments, quasi tots, ho tenen com a reglament. Sí. Vull dir, tampoc. És que nosaltres vam, ja t'ho vaig passar, és que nosaltres vam consultar per l'operador, teníem com a ordenança i és d'aquí majoritàriament ho tenen. És igual, perquè... Ja, que si diferents. No, els consells d'aprovació i tot, volíem amb aquest reglament era garantir uns drets dels estudiants per fomentar l'estudi i una mica també com a concepte de poble, no? Allò de l'EA, com que no tenim cap indústria, només tenim el nostre paisatge i la nostra gent. Però allò que hem de fer per tenir un futur pròsper és cuidar el paisatge i fomentar que la nostra gent sigui el més ben preparada possible. I el reglament que havíem presentat era molt ambiciós, això ja n'érem conscients i creiem que la fita és que s'ha d'arribar amb X anys i també observaràs que hem xerrat, estem tot d'acord, per tant estem molt contents. Jo particularment diria que si el meu pas per aquest ajuntament com a regidor tot servís per això, me donaria per satisfer. I per tant, a part d'acceptar totes les propostes que mos ha fet de Magui, que mos pareixen bé i que milloren el test, sí que la petició seva, el que trobem és que podríem augmentar les forquilles d'ajudes per mentre va creixent la partida pressupostària que s'hi destina, no mos enclogem els dits en que no puguem fer-hi front. I si vos pareix, havíem mirat, simplement per fer-ho més permissius i que no hi hagi problemes de tresoreria o de pressupostaris, seria l'article 9, fer la forquilla entre el 10 i el 100, ja vam posar ara 100%. Entre 10 i 100. Entre 10 i 100. Sí. El material, vam posar entre 80 i 100, fer el 10 i 100. Entre en l'article 11, vam posar entre 100 i 200, seria entre 20 i 200. Després, a l'article 12, on posa entre 400 i 600, posaria entre 40 i 600. Mm-hmm. No sé, no? 400. No, els 400 estava fet perquè en això varen calcular... varen calcular i m'aprenc que varen fer 6 bitllets anuals, que serien els d'anada i tornada de les vacances establertes. Així en feim un. Bueno, que com un mínim, un bitllet, que seria el preu, en sota el compte de residents, que un mitjà d'un bitllet en els dos principals centres d'estudis que seria Madrid i Barcelona. Després, a l'article 12, seria entre 100 i 2.250. Hi ha un pas entre 900. Mm-hmm. I en l'article 13, seria entre... Hi ha un pas entre 200 i 400, seria entre 0 i 400. Perquè entenem que com que aquest era de fet l'article més ambiciós, perquè creava una mena de, no m'agrada dir-ho així perquè no és això, però una mena de sou per a estudiants, per fer que la gent no se sentís animada a deixar els estudis per anar a fer feina, clar, si li has de donar poc, millor que no li donis, perquè si podrà fer feina entre i no li perjudicarà, i per donar-li 20 euros no li donis res. Val? Per tant, però bueno, entenem que el compromís és anar creant les partides per anar podent cobrir el màxim d'aquestes ajudes. Per tant, tenim molta tristesa i moltes gràcies també a Junts per l'EA. Per haver-nos entès amb aquest tema, que crec que és molt important i crec que és, jo crec que és pioner a Mallorca. Crec sincerament que no li pertoques en els ajuntaments fer aquesta feina perquè no són els competents, però donada que nosaltres tenim una solvència econòmica i que ens ho poden permetre, crec que està bé assumir, mentre les institucions superiors no ho facin, assumir aquesta obligació que és donar, assegurar que tothom pugui estudiar amb igualtat, independentment de les seves possibilitats econòmiques.
Bueno, nosaltres per la nostra part només dic que des de l'Ajuntament sempre s'havia, des de fa, quan vaig entrar dins d'aquest Ajuntament com a regidora, ja se subvencionava llibres de text de l'escola. Sí, és veritat que només l'educació no obligatòria, l'educació obligatòria està molt ben coberta per l'Ajuntament i subvencionant, bé, com tot sabeu, activitats i realment el que sempre s'ha fet és perquè aquest Ajuntament tindrà molt de defectes, però el que és l'economia de l'Ajuntament pues, l'hem manejada bé els darrers anys i hi ha hagut una solvència econòmica que ha permès pues, poder pagar llibres de text en el 100%, material escolar, activitats, escola d'estiu, que crec que pots ajuntaments, no se m'ha ocorrit mai mirar-ho, però crec que pots ajuntaments ho fan. Per nosaltres és una gran passa i era també una demanda que nosaltres havíem pensat. El que sí que era que havíem de ser molt prudents, no? Però per nosaltres és una gran passa poder passar més enllà de lo que és l'escola de DA i poder seguir financiant la gent que vol estudiar. Sí que ja ho havíem fet altres vegades a través dels serveis socials. Tenim un parell de casos de gent pues, que no estudia DA i ha demanat subvencions per llibres, pels materials i s'han fet, però bueno, sempre a través dels serveis socials i com una cosa molt més puntual. I bueno, estan molt contents i molt orgullosos de que l'Ajuntament pues, doni aquesta passa i en la mesura que puguem, és veure que l'increment de pressupost està limitat, com vosaltres bé sabeu, cada any podem pujar un 1,x% de l'any anterior, per tant, aquest any tal vegada la partida nosaltres intentarem que sigui el màxim per no tirar com per tirar cues, però sí que ens comprometem que cada any, a la mesura que les possibilitats ens deixin anar incrementant aquesta partida com anem incrementant els qui pensam que són en benefici dels diners. Al final, jo crec que els ajuntaments el que volem és que el bé del poble quedi dins el poble. I si els dubtes que s'arrecauden pot siguin per invertir en els DNs en aquest cas. Per tant, votarem aquest punt. Vots a favor? Entenc que les modificacions aquestes són que va passant demà i sí. Sí, i això que ho heu apuntat ara. Sí que la partida no sabem quina serà, ara com es presenti en experiment del RAM. Bueno, exacte, quan us presentin el primer borrany verem fins a on podran arribar i de on podran rescar, però bueno, la partida es tira oberta, que és l'important, i 5 anys, mal siguin 1.000 euros, però hi haurà 1.000 euros, esperem que sí. Bueno, retornem al punt número 6, que és que havien deixat un poc a l'aire, i per això hem fet entrar en Jesús. Xus, tenemos dos cuestiones. El proyecto de recuperación de la cala, de la cala está bien. Bueno, de la cala teníamos una duda. No nos gusta a nadie el polímero. Tenemos dos preguntas. ¿Se puede sustituir si hay dinero por piedra como mejora? O si no hay dinero por algo más fácil, tierra o tierra, pues provisional, ¿no? Algo provisional hasta que salga otra una subvención. Una partida para poderlo hacer. Pues la idea es hacerlo chus de piedra, pero a lo antiguo, hablando de las piedras. Como los escas. El trozo que como pavimento. Mm. O sea, no forro picado ni nada. No. Pero esto encarecería el coste. Y si la diferencia del polímero al empedrado, si no fuera muy sustancial, si se podría poner en, como mejora o si entraría en presupuesto. Y si no, es dejarlo como con tierra provisional hasta que tuviéramos una partida para poder empedrarlo. En la primera versión, en el anteproyecto, habíamos ajustado mucho los precios y las mejoras no iban a poder ser muchas. Al haber modificado el proyecto y quitado el puente, que
que era la parte más cara. Los precios van mejor, es decir, se espera que ya las bajas concursales que están entre el 10 y el 20%. Es decir, podemos plantear mejoras hasta unos 40.000 euros. Entonces, no es mucha superficie. Por eso, como no es mucha, yo ahora mismo tenía en mente como mejoras, creo que en el proyecto falta... El margen, vamos a hablar del bancal. Potenciar también la señalización para evitar el paso, pero no tenía en mente muchas más cosas. Colo como mejora, pero que quede claro que es que no es pavimento de losa, sino piedra. De piedra. Piedra seca. Piedra seca, exacto. Sí, piedra seca y no de 4 centímetros, sino que se meta. Porque ahí llegan los coches, la ponemos muy, muy, muy baja, le llegan a sacar. Que se llama otra de asilado, que no patine. Eso, de estas buenas. Que vamos con cuando vamos con las chanclas, no nos haga guardar. Vale. Yo no quiero que entra junta, porque no puedo entrar junta. Pues se cae en tu cola y parece una respuesta. Pero depende de ser que eso está. No, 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 no. Pero si es que no es la cámara de Roger. Sí, pero ahora es redona y patina. ¿Qué es esto? Ya no ho fan, depende de ser que a mi que va de ser cada la cámara de Roger. Ah, sí. Se capulla, se capulla. En canvi no... Aquelles recetes, això, les de preser que sense el ciment ni res més. Podria ser esto bien y si no algo lo más similar. No, però si diu que has d'expressar millor d'un cos de diferència, perquè si fos molt de tros... No, però jo no ho dic per això, ho dic perquè no, perquè ha de durar. Clar. I no ha de patinar, saps? Si ho fan bé, si ho fan bé els camins, tant que tot allò fa 700 anys que estan fets i som... Jo que parlo, no he fet un cotxe. Si ho fan bé. Vale, doncs ja està. Serà una pregunta, per tant... Perfecto. I l'altra és que el projecte de recuperació de los escars no nos gusta a nadie. A nadie. És Madrid, no és que tal. No, ja... Però a veure, tenemos dos preguntes. ¿Hay posibilidad de hacer otro proyecto mejorando el existente, entrando en plazo? ¿O presentamos este y luego mejorar? Es que no nos gusta. Pero este mejorar, capo, se prende, no sé si son millones en un proyecto, ¿no? Pero ya de no. Pero hay tiempo para... No lo sé, tenim que no millorar. No, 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 només podrà fer un escàndol. Aquí l'han presentat, perquè hi ha una subvenció d'aquí. No, presentava subvenció. Este no? No. Era il·lustrar, que ja no m'acuerdo quan sale el proyecto. El proyecto de los... Desde hace muchos años el ayuntamiento ha pedido a Costas la concesión de estos baladeros. Costas no ha respirado, nunca ha dicho nada. Entonces, en las últimas reuniones que tuvimos con el jefe de la demarcación, le preguntamos qué pasa con esas concesiones. Dijo, ¿qué habéis entregado? Un papel para pedir las concesiones. ¿No habéis entregado un proyecto de recuperación, un manual de uso y gestión, toda una documentación para que nosotros podamos informar y... Vale, o sea que nosotros presentaríamos el proyecto para que nos concedan las concesiones. Exacto. O sea que luego lo podemos modificar porque nos dé la gana. Exacto. Vamos, es una documentación para una concesión administrativa. Después, a vosotros nos ha gustado, seguramente patrimonio ya que... ¿De dónde vamos? Es que queremos recuperar lo tradicional, la rampa que tiene que ser de piedra y demás. Vale. Donde yo, planteo alguna que se mantenga la solución de proyectos en algún tramo de pasarela que une la rampa grande, donde la caseta de baladero no, ya no existe, con los otros. Que está gran. Que haya una. Pues ahí hay de los peores que no queremos pasarela. Ahí es.
Bé, a veure, si estan xerrant de el que s'està tramitant... No, per recuperar les concessions, perquè ens han dit heu de presentar això, heu de presentar alguna cosa més, això ja és una... estan xerrant d'una altra història. També té raó, el patrimoni, no ho sé. A veces las sorpresas, patrimonio. Algún día la técnico me ha dicho, ¿por qué fue por resto de piedra? Bueno, porque están acostumbrados a ver auténticas barbaridades. Aquí lo seguiremos hablando de piedra. Vale, ¿y lo que fue? Entregar-lo i que trobar-lo. No ho fareu? Per recuperar les concessions, diríem. El proyecto y el estudio de impacto ambiental y el manual de uso y gestión y todo esto irá a Madrid porque estamos dentro del norte de costa. Mm. Una mica es per tenir, yo es que no te había entendido, no lo había entendido, ya no me acuerdo, tengo poca memoria. Que si es para el hecho de que tengamos las concesiones documentadas como que está, que son municipales, entonces ahí sí. Ahí para el si sí, no sabe. Sí, pero no, la no lo fará. De fet, aquí marcarà si sí o si no, per la local patrimoni. Jo crec que no ho acceptarà. Home, no tot el que mos portava a nosaltres. Però sí, se no se parte un poc. Vale, idò, provam que el presentam per... Quan tu n'hauríem d'haver especificat que era per... Jo crec que no l'ho fer part, però... No fa falta, no, ho vam demanar. Ja no, t'ho dic que sí. Clar, però nosaltres, no sé si us recordeu, ja ho vam dir a la comissió informativa, no fa falta, però ja que érem, volíem que... Vinc que com que es pot una cosa això, no sé si... Vale, d'acord. Diu, nosaltres tenim que sí. Vale. I doncs ja està. No se faci. No, realment, no fa falta passar. No se faci, què he de dir? Perquè serà un moment i assegureu que tampoc m'ha de dir que van a càmeres noms de particulars que m'han dit coses, però... No diguis el nom. Una persona me va dir que tenies la concessió d'un dels escars aquests. Bé, doncs ho haurà d'haver demostrat, perquè en teoria estan totes caducades. Ho dic per això, perquè no... Però bé, a la meva mare, els procediments... Però me va dir que hi pagava... De fet, m'ho va dir específicament que hi pagava la contribució d'aquestes... Vale. El procediment... No, a vegades no t'ho pot fer, eh? Bé, és igual. Ara vol dir, perquè no s'ho hagi problemes i val la pena... Nosaltres, aquest procés que iniciarem és per demanar, que ja ho havien demanat, però bé, com en Xus vos diu, us van enviar un paper, us van dir, necessitam més. Tot això que presentarem, si estudiem impacte ambiental, és per recuperar les concessions i ells seran els que mos diran no, seran ells els que mos informaran de sí, aquestes, però aquesta encara no. O si se pot xerrar abans amb els propietaris que estiguin que siguin susceptibles de conservar una concessió, si és vera. El problema és que si no han conservat les estan deixant perdre, Pandora se podria demanar que renunciassin en favor, que renunciassin. Perquè se deixes perdre, però hi ha hagut un aliment de la... No sé, ells tenen una concessió, no sé si... Quan tenen concessió, solen tenir una de les... Sí, però no s'escar. No, ja... Les concessions solen tenir un dret de obligacions. Si tu tens una concessió, deixes caure igual, teniu costes molt bé. Però no he vist la documentació. No, bé, és igual, jo ja he sentit. Si no arregles, pa costes te diu bé, te retirem. Costes, per les converses que han tingut amb en Xus, que n'han tingut molt després tema de la cala, que no els duim 2 anys o 3, ja no sé quants, el tema de la cala,
i cada vegada que anem amb algú allà que diu que tot allò fora. O no, xulo, sí, que vull dir, tot, i no volen recuperar tot, ho volen llevar. Vull dir, nosaltres intentarem, i tu quan te diuen això dius, però i per què ho han de llevar? Ells ho tenen clar, que jo et seu i que caigui i li és igual. Ells el que volen és llevar. Ho volen llevar. No, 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 a més, no fa molt, encara van tornar a baixar, i ho volien llevar tot, el xiringuito, i ho volien llevar tot, que va dir més normal que baixar un poc. El que passa és que ell se cala es petita, i clar, si té tres trossos més on se gens li posen... Sí, però ell no ho pensen, no, ja ho sé. Primer és un senyor a Madrid a un despatx, que no sap ni que és un escà, quasi, ni on està d'allà situat un poc. No, dic, encara de tornar tot a tu, de son original. Clar, sí. Però és real això, Magdalena, perquè nosaltres ens hem trobat, ja, que hem baixat i llevat d'un, que va ser qui ens va ajudar per a recuperar l'escà que aquest sí, el Juan Carlos aquell, l'única persona un poc decente que va dir sí, això s'ha de arreglar. Tot l'altre que hem trobat és en pla, sí, però és que això no té per què estar aquí, això... Vull dir que és complicat, però bueno, una vegada que puguen recuperar les concessions i sigui municipal, suposant que tindrem més marge de maniobra. Ja crec que és un punt xerrer, perquè... Clar, des consell, com a patrimoni de ciutadans. L'Ajuntament de Tant també ha fet feina amb sols escàs, d'aparcar els cans... Per a ells, tenen clar que això no estava així, que això no era. I que... Quan van entrar en 2003 ja m'ho van xerrar en costa i ja ho deixava tu van altres. Però tot l'or de fixa. Sí, però de costa, diguin una cosa... No? I te trobes qualcun de radical, que jo em baixava molt, que molt va dir, és que això al final, si no tingués tot això, seria molt més guapo aquesta cara, seria més verge i molt, i ja, però la... Però bé, és un tema complicat. Sí que el que ens xerrà quan donem, és que si se fa una... És a dir, s'ha de recuperar patrimonialment allò que pugui quedar com era. És a dir, no fer res que sigui nou, perquè tampoc no hi ha pescadors. Hi ha gent que se dediqui a la pesca com a professió. No diguis això, no, pescadors... No, hi ha pescadors quan jo puc anar a pescar, però no hi ha gent que se dediqui a la pesca o maco que surti des de cal. Per tant, no hi ha la necessitat econòmica real de tenir això. Si ho podem fer una recuperació patrimonial, que quedi com estava, se fa, però si no, jo no afegiria res que no hi hagués, si no se pot fer. Si no se pot fer com estava, per això, el manco és el millor, que se perdi. A part de fer una cosa nova, que quedaràs contínua. Bueno, va bé, ja està. Gràcies. Això queda gravant, que no hi ha pescador. De fet, hi ha pescadors professionals, però surten de part de Sonia, no surten de... L'únic que deu tenir el Marc, sí que deu tenir concessió de s'escà. De s'escà? Teòricament, segons costes i segons papers, totes estan exaurides, totes. El que passa és que, clar, això aposta a nosaltres, és el que els demanem, que ens donin per escrit. Tot el salut se'n va en bany, en bany... No, cada 10 anys o cada 20 anys. Bueno, ara en Jordi cada any ha de demanar la concessió. Sí, cada any. S'arrisca que l'any que digui que no. Cada any. I s'arrisca que l'any que digui... Ah, no. Sí, sí, sí. Ell no té gent clar, vull dir, ell cada any la demana i de moment, fins que un dia arribarà un que dirà no i després riurem. Però bé, nosaltres, clar, jo no sé qui són els que diuen Lluís, després en xerrarem, però també hi ha una altra gent que ens diu que et seu que està destruït, que tu dius, bé, si esteu perquè no l'has arreglat, que també ens diuen que ho tenen, però clar, necessitam que ens aportin la documentació i posta, varen dir, pues mira, la merneta, que costes ens comuniquin qui el té, qui no el té, i el que clar, aquest senyor vol anar a alguna cosa més que un paperet. Els presentarem tot, que tant el veïn m'ha dit. Però bé, no s'ha vingut a encercar, no? Vale, seguim, idò. El punt número 8, que serien les mocions presentades per agrupació DA. Això ja ve, no, una moció? El reglament. El reglament aquest.
que no em van dir res, no? Perquè no era emoció, era, ho van posar com a... Un punt. N'hi havia més. No, no, és que ja he dit, ja ha començat. Sí. Però que estàvem per amunt i per a fer un ple, no? Que aquí hi ha un tot. Entrenar mai que s'ha equivocat de números. I que anem per amunt. És que tenen la roba de tot, eh? Quina és la que toca? Si qui vulgui. Ah, vale. Bueno, hem presentat una proposta de reglament de protocol d'honors i de distinció de l'Ajuntament de DE, que sona així com a molt limomat i el reglament, no sé, no mai hi ha hagut que sigui ordenança. No, mai, que diu que la pallera l'han de tractar la senyora, jo m'agrada molt. Bueno, de fet, és una... tens un altre títol, que això suposa simplificar el tema dels títols, perquè ets il·lustríssima, teòricament. I l'Ajuntament Magnífic, que també ho dic d'aquest títol. Ja m'ho podria dir, ja. Magnífic Ajuntament de Déu. Ja m'ho podria dir, il·lustríssima per la... Bàsicament, tot aquesta... Tot aquest... No, em sembla que no han arribat a llevar. No, però és quin. Però... Jo vaig fer un curt de protocol. Ah, perquè no sé, però... Ah, tant millor. Com que això van a mirar, no, la veritat és que van a mirar el reglament de protocol de... A veure, aquest reglament, si deia, per el que sorgeix fer això, és perquè quan van fer l'homenatge, el dinar que va anar a l'esport de Solla per el centè aniversari del tio Toni, alguna gent de DEA m'ho van dir, li podríeu fer un reconeixement de DEA, perquè nosaltres no ens agradaria participar, no que només sigui la festa que li fa la tercera edat, sinó la gent de... d'aquí i aquí. Jo vaig comentar amb la Magdalena i també vaig comentar amb en Joan, el teu fill, i vam dir, pues, ara com que li han fet l'aniversari familiar i després el reconeixement d'aquest de la tercera edat, està un poc cansat, deixeu passar un mes o dos, i d'aquí un mes o dos, en Joan va estar molt content que li fessin qualsevol cosa d'ell. I aquí, quan va entrar, em diu, hem de trobar una excusa per fer-ho, perquè clar, ja serà dormir-nos el cafè sempre. I també ho van encerrar a l'agrupació i van dir, li podríem fer un reconeixement oficial a ell, perquè a part de fer 100 anys, bueno, doncs ha estat una persona que ha tingut un paper important dins el poble. I jo vaig mirar a veure si teníem qualque reglament, l'Ajuntament de Degà, qualque reglament per donar distincions. Perquè jo record que se va fer, m'ha parit que hi ha fills il·lustres, no, fins a dos tios hi ha Gaspar Sabaté i en Robert Grace, m'ho pareix que són els dos fills il·lustres. Els dos fills... És el fill adoptiu, se n'ha de posar. Jo recordava que s'havien fet... Tots que són adoptius són els que no són de DEA. I els il·lustres és gent que és de DEA. Adoptiu és gent de fora, com ara en Robert Grace, William Waldron, i en Gaspar Sabaté... Ell també, sí, perquè de... Són adoptius, perquè no són de DEA. No, no era d'aquí, se va casar amb una nena. I els fills il·lustres són... Són de... Tant que vaig trobar que no teníem... Sí que s'havien declarat alguns, però no hi havia un reglament. Vaig dir, bé, per el que costa, ja que he mirat quatre reglaments d'altres pobles, vaig fer un profit amb el que m'apareixen més i menys. Vaig agafar el que sempre posen, vull dir, la majoria d'això és el reglament que hi ha per tot. I després una mica vaig agafar el que m'apareixia més xulo de les altres bandes. I m'apareixia que també s'hi regulàvem coses que potser no tenien regulades. Per exemple, se va morir un ex-balde, nosaltres ja érem regidors, que era Pavel Menut. No hi ha regulat que has de fer en aquest cas. Bueno, doncs està bé, com que això surt... Ja regidora quan està morint, crec que no ho eres, no? No, jo tampoc, però jo ho he de... No, fa molt d'any. Fa molt d'any. Bé, jo no sé com ho fos. No, sí, jo tampoc no ho tinc. Però bueno, que són aquestes coses que no costava, no pas totes tenir previstes, però bueno, que no eres objecte en qualsevol cas. Però honors i distincions, se fa el fill predilecte, que seria qualcú de DEA que ha sobresortit molt en qualque matèria. Fill adoptiu és qualcú que té relació amb DEA, però no ha nascut a DEA i que ha sobresortit molt en alguna matèria. Es balla per les honoràries, que és algú que ha tingut una vincula, que l'Ajuntament li reconeix que ha tingut un paper important dins el poble. I les distincions honorífiques,
Això serien els nomenaments i les distincions que verifiquen, seria la medalla d'or, una persona que ara s'ha sobresortit molt en un tema, independentment de si han nascut o no d'allà, perquè hi ha una vinculació, però que no arriba a fill il·lustre, perquè si deies que els fills il·lustres en declaren pats, perquè tot el dia en declaren fills il·lustres. No, però això estava bé. Nosaltres la veritat és que ja pensant, quan vam discutir això, el tio Toni van pensar que el títol que millor li es queia era el de Val Honorari, de, perquè ha tingut una vinculació especial, és un reconeixement. Banda. Val Honorari. Està en banda, eh? No, no, no. Aquesta preveu la llei estatal. A la porta que hagi estat balla. No, no, no. És que l'Ajuntament te reconeix com un paper, una dignitat especial vinculada. Jo crec que sí, això. Donar-li una medalla d'or. Una medalla d'or. Com un president del Madrid que té un president honorífic. Sí. Honorari, però... És un president honorífic. Em pensava que havies d'haver estat balla, en qualsevol moment de la teva vida. No, no, no. De fet, aquesta està prevista la llei de bases locals que regula les distincions. Aquesta no és que sigui d'aquest reglament, és que aquesta la preveu la llei. I es vendria per això, no? Si l'Ajuntament te dona una mica com les entitats privades, pot ser un president o no, seria un val honorari. No, però igual no mos veurem en quina és la distinció, però... I fill predilecte, no? La porta dilata, això sí que s'ha de mirar, però dilata d'això és algú molt, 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 molt... Sí, jo crec que ho tenien per cop, que hi ha sobre sortit molt. Perquè no sigui per dilata... Que la medalla d'or menys. Sí. A veure, que són 6. Bueno, és diferent, diuen. Sí, diferent. I com és, Bueno, si voleu crear més, això sí que hi va anar. És que no ha estat tant per fer sergent, o allò que sé. Sí, no ha estat tant amb un fer sergent. Passa part de ser regidor honorari, també es diu a la guanyada de balla. No, però això la gent no ho entendrà. Jo era de balla i, mira, jo ni sabia. Vull dir, la balla honorífic, me pensava que havies de passar de balla del poble. Sí, és allà no ho entendrà. És una altra fórmula. La gent no ho entendrà. Això és igual com a balla de lluny que cal, que diuen. No, aquest és l'aigualat que la pregunta jo, jo no... Jo crec que seria... La de Val Honorari, aquí tampoc no és que... No és que m'associes massa, és massa. Jo la de Val Honorari... No ho guardaria per si qual seria... Un superball en aquest poc, pots donar-li... Qualsevol dia aventura, com a la primera ballada. Pegueu les potades que pegueu, he estat la primera ballada del poble de Déu. Això per no? Com a mínim, me mereix que quedi reconeixer. Qui te va reconèixer primer això? Era posta. Com a mínim, me toca aquest reconeixement. Ja m'agrada més de Nando, no? El punt... Llavors, el tipus 4, en el nomenament honorífic, el tercer seria de Nando, no? En lloc de Val o no? I canviarà també en el títol... Menys protejar Val d'Honor, ja ho veuria. No, ja no m'ho agradava. És que crec que la gent no ho entendrà tant. Sentir també canviarà. Val? I llevar... lo de que se li donaria una còpia de la vall de comandament, perquè no ho havia sentit. No, perquè a mi no. Se li donarà una insígnia... Insígnia, és l'altre, sí. Val? I res, i això. Vale. Jo, per la meva part, dic que, bueno, que no hi havia un reglament, però bueno, quan s'aboca idea, ja s'han declarat tres fills adoptius. Per tant, quan hi ha un reglament municipal, anem en els de... Sí, o sigui, que, però bueno, està bé... Quan no està reglamentat, no, com se fa... No, com, no està de més, doncs pues, tenim... Però que costa tenir un reglament. Vale. Has de modificar... Vale, de vots a favor. I la següent moció? La següent moció, la de... Bueno, no parlem en el programa electoral,
intentar fomentar l'esperit de poble, no? L'esperit de pertinença en el municipi. I una mica coses que podem fer per incrementar això és coses que molts han explicat i que ens importa per d'altres, de fet, se m'han acordat d'altres, a part d'aquesta, seria la creació d'una bandera municipal, perquè altres municipis ho tenen, la llei preveu que l'Ajuntament pugui tenir diferents símbols, bandera i una bandera, i com que ja no en té, i és una cosa que també pot ser molt gràfica, no? És a dir, jo què sé, un partit de futbol se pot donar una bandera, un escut, no? De Sant Joan. Va més a Sant Joan. Eh? Va més a Sant Joan. Té a ser allò que és com un Tomàs. Bé, en qualsevol cas, la bandera aquesta, el que nosaltres proposem, com que no n'hi ha una d'històrica, seria fer una mena de concurs, no? De ser que puguin presentar propostes, és veritat que van dir com una mena de jurat, però jo què sé, tampoc no presentarà per veritat. Clar, és el problema, que me'n van presentar. I que jurat simplement no triï, simplement hi ha aquelles que no puguin ser, i després també fem una votació que passa a ser, també no fa falta dir un referèndum, vull dir una votació. Bé, m'ho esperaria que podria ser la creació de un símbol que si em volia fer servir, que podria ser aquella que se va repartir per Sant Joan, o un altre, això allà. Bé, el procés aquest, també, que fos participatiu, mos pareix que pot engrescar la gent a identificar-se també dins el seu municipi i a pensar quin pot ser el símbol que pot representar millor d'ella. I ja està, era una mica per això, tampoc no és una moció d'experts dels estudis, és d'un altre caire, però bé, aquestes coses que crec que estan bé per fomentar el sentiment de poble. Jo, per la meva part, no tinc cap inconvenient. Sí que és vera que no és una cosa necessària, ni és una cosa, jo particularment, personalment, lo de les banderes, crec que no m'hauria de ver cap i així no m'ho tiraria amb els trastos pel cap. Però bé, m'ho pareix bé. Crec que ja se representa molt gràficament en l'escut, vull dir, tothom ja coneix l'escut de DEA i sí que crec que la bandera hauria de dur aquest escut com a... Vull dir, quan... Com a requisit, no? Sí, com a requisit, perquè és el que ens identifica sempre és l'escut, vull dir, no en tengo bandera, però DEA sempre està representat en l'escut de DEA, per tant, jo crec que no contemplaria cap bandera que no tingui l'escut tal com el coneixem en blau i groc, perquè sempre, vull dir, jo des que conec, però bé, en principi no tenc cap inconvenient. En aquest sentit, en el punt 2, van dir que és quan es convocarà un procés obert en què la gent podrà presentar els seus dissenys, i es podran fixar, si es considera oportú, unes normes o indicacions. A mi jo crec que s'escut, perquè a pesar que no tinguem bandera, ara és per ara, el que identifica d'ara és el nostre escut. Per tant, crec que si se fa un dibuix d'una bandera, s'escut ha de ser imprescindible. És habitual que les banderes haurien d'escut, però bueno, això ja és... Bé, però n'hi ha que no, saps? N'hi ha que no. Per exemple, a Vall de Mosa tenen a dalt com un dibuix i l'escut no apareix a la bandera. És el mateix de l'escut. O sigui, el dibuix que surt a dalt és el mateix. No surt l'escut com l'escut, però sí que surten els trets més característics. Això també ho podríem mirar, perquè no ho sé, però allò de l'escut... Sí. Allò que més característics de l'escut. Sí. Això ho podem mirar. Quan fa pas que ho havíem posat, no detallat aquí. Sí, però s'escull jo crec que sí. Quan s'obri el procés, pensant... No, perquè és a part d'un pla que van dir que seria amb l'àmbit dels colors. O que s'escull recull d'alguna manera aquests trets. No, sí, però... Al final... Jo que no sé dir dibuixar. D'aquesta passa que se tria d'aquest jurat, jo crec que se'n pot estar, però d'autor i rol d'obresa, és pleno. No, és que per aquí no m'ho pot declarar, és pleno. Ah, va bé. Per què no m'ho escolàssim? El jurat digués... Bé, en el jurat hi ha un membre, dos regidors, un de cada grup, un expert en psicologia, no sé si coneixeu aquesta paraula, però s'estudia de les banderes. Jo li vaig dir una paraula...
la paraula que va demorar. I tu l'has cercada en el Google, no ens no creiem que la sapiguessis així de... Que vam trobar una simbologia. Hi ha una ciència que sempre s'ha fet de l'any, no? Ja no tu, tu per les altres. Quina és l'altra? Anem introduint. No recordo que m'han dit, però no... Va, això no és la moció més important que m'han presentat, però crec que podria ser interessant i que també podria ser fins i tot divertit per Pablo. Què per si? Seria una penyuda. Penso que algú estigui presentaran. Coi, que l'he dit. Bé, vaig a... Serà divertit. Sí, vaig a favor. Li vaig contestar a aquesta persona que m'ho va enviar, que és periodista, o sigui, que la revista li explica, li demanàs a veure, i em va enviar aquest enlace. Jo no ho he trobat, ella em va dir, està a la pàgina X. Jo no ho he trobat. Jo no ho... No, hi ha hagut altra gent que m'ha enviat aquest enllaç. De dues persones concretes. Clar, no, però a mi això m'ho va enviar i em va demanar on era. I jo li vaig dir on ha sortit això, perquè jo no... I ella me va enviar per correu electrònic la revista i me va dir està a la pàgina 64. I la pàgina 64 deixaron d'un boxeador. Ja està, que... la revista... Sí, no sé si és que s'ha equivocat de revista o no. La revista que li has enviat i no sortia. Bueno, nosaltres en principi no tenim... Aquí no tenim coneixement. Això és una macropromoció, no? De casa. No, però si són 20 metres, per dir-ho també. És que en més o menys, sí, n'hi ha que són grassos, de 30 metres quadrats. El solà, l'únic que va entrar és el solà, que és que ara van... Per vinyet de tanca? Per continuació de Can Boi. Per casal, sí. L'únic que té per mirar, que té d'això, la vinyet de Molí. De moment, jo li vaig dir aquí... No, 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 no,
Aquí és sol urbà i... Sol urbà. I és l'única banda d'allà que podria presentar un projecte així. Exacte, d'aquestes característiques. Però que s'hagi presentat no s'ha de preparar res amb mi. Home, jo recordo quan, en els principis de venir a l'agrupació... Però això fa anys que aquest sol ho heu... Això de sol ja no va fer un projecte. Era el projecte, però no fa tu, ja, el projecte aquest encara. O sigui, aquest projecte fa any que està... I el sol és urbà. Allà. De Vall Canquer. Sembla que... Quan pujo des d'esplat o l'altre. La celta... Tot això. I ja hi havia el projecte que estava autoritzat. Tot això, que anàvem a fer quatre... Perquè entre edificis... Que eren... Jo m'ho van fer. Ja està, està ahí. Entre garatge i depòsit. Passa cada passa. Si se passa de tot allà, s'ha de posar... Sí, entre garatge i el depòsit. Tot allà. Que bonic que pugui ser. Tot. Tot aquelles plantes. I damunt els clots. Sí, el torrent, el torrent fa el límit, tot allò. Aquí posa planning. Però això no és el pla, això és d'allà, no? Ah, pensava que deu que era això. Com que has dit, és un petit poble, dic això. No, és que posa l'anunci. Vale. A Little New Village. Sí. Bé, allà, a veure que hi ha un projecte, però fa mil anys d'aquest projecte, jo no sé quant d'any no ho fer. No, els projectes no s'han de renovar cada dia. Home, jo és hora d'executar, és hora de renovar. Claro. No, bé, però que no perd, si no són uns plans renovants, no sé. No, això són les llicències. No, són les llicències. Són les llicències. Això és projecte. Dos anys que no té cursió, que no té llicència, sí. No té llicència. Ara no. I si la tenia, l'hauria... L'hauria de tornar. L'hauria de tornar. Però ja està, s'hauria d'estudiar. I per què n'hi ha que se l'han... Vaig a que jo crec que m'hauria de ser l'any. Bueno, però ara ho parlo. Sí, però ara canvia, perquè ara tu, per exemple, quan te donen una llicència i tens dos anys per fer... Em pensava que era això. Després te donen dues pròrrogues i no has acabat de 6 mesos. Però... No, això no és poble, vol que si casa proves... Poc a poc, comença. Ja dic que no m'ho han fet una casa. Encara tot el que se fa en els anys 50 era tu tenies 6 anys, però 6 anys i anaves a donar pròrrogues, però li passava aquí que tu ho venies, passava endavant. Jo, quina, això ja no... Però quan t'executes, quan tens 6 anys, has executat alguna cosa, perquè te vagin donant pròrrogues. I arriba un moment que si no has executat, t'executa. Bueno, però vamos, supòs que és això. O lo de... Cantonet està desestimada a les unitats d'actuació. No, a més Cantonet està... se va desfer la unitat d'actuació i allà no s'hi podrà construir-los. Això està clar. A veure, l'altra banda que queda és aquesta. Tenen vigilant. Bueno, si tenen llicència i... Bé, llicència no en tenen, però si tenen projecte i compleixen la norma i en sol és urbà, dins les normes de DEA i... No podran fer, exacte. No podran fer molt de miratges, perquè això seria per tot. Perquè els torrents allà, els torrents en dos... Jo recordo que el que vàrem al·legant en aquell moment, quan la primera vegada que això va sortir fa 7 anys... S'havia de tancar les torrents. Jo sé que el que nosaltres com a agrupació vàrem al·legar la primera vegada que s'hi va presentar aquesta promoció, vàrem dir que estava massa... Bueno, aquí a l'Obrer que ara eren 5, però a l'Obrer que estan 10, el que passa és que si el recursos te deixa, te deixa trecar a 5. Bé. De tota manera, el que està clar, que se construeixi, el que se construeixi haurà de complir amb les normes de DEA i, evidentment, si ho fan, doncs... Són tot bé tingut de llicència, no? Sí. Ja veurem. S'ha de veure com serà el projecte. El projecte l'aprovaran nosaltres. Més al canal, en el principi, però així, i ara està totalment integrat en el poble. Molt bé. Vaig demanar el percentatge de pèrdua d'aigua en el nostre sistema públic. Magui m'ho va contestar, és la resposta que li va donar que ell va... Bé, perquè nosaltres ho vam demanar... Bé, a ells mos ho passen, però volíem una resposta oficial. Me la va passar.
Clar, és relativament alta, no és més alta dels municipis de Mallorca, però és alta, és a dir, és 27% és un de cada 4 litres d'aigua, que nosaltres també la comprem. Vull dir que és, no sabem si hi ha pensada cap actuació en aquest sentit i també si en pròximes convocatòries o pròximes planejament d'obres, tant no sabem si qui ha de fer el manteniment i la millora del sistema és l'empresa concessionària. És l'empresa concessionària. És la concessionària. Per tant, bueno, urgir-la que se facin els sistemes de... Mentre sí. A les zones on se l'ha posat, excepte regles de fuites concretes, renovació de... Bueno, han renovat d'aquí cap a la cala, han renovat xarxa aquest any, precisament. Mem, desvint. En guany van renovar tot. Sí, i van renovar, sí, van renovar. Mem, la llei, com a... O sigui, la concessionària seria la que hi ha de dur manteniment de la xarxa, en el cas de A, que es va. La llei els hi permet un... perquè, clar, evidentment, una pèrdua sempre hi ha. Més quan tu els hi permet un baremos, i ells estan dins d'aquest baremos. Però això no deixa que nosaltres, a pesar de que estiguis dins del baremos, que la llei te permet, els hi dona molta de canya amb això. És veritat que els darrers anys, quan ells us presenten els seus gastos, hi ha molta inversió de xarxa, que els darrers anys, pues, com que supos que com que era més nova, no havien tingut tant en compte, i és veritat que hi ha una millora molt, molt gran de les xarxes darrers anys. Així tot, deia, té un problema de call, que tot coneixem i tot patim a casa nostra, però bueno, nosaltres ens hi donem molta canya amb aquest tema. Sí que és veritat que compleixen el que la llei estipula que poden tenir de pèrdues, comparats, nosaltres va sortir no fa molt d'una notícia en el diari i vaig dir molt el mateix, perdia un 46%, sí. Clar, comparat amb això dius, carai, que bé que ho feim, però bueno, així i tot, ja té un problema d'aigua i si se'n pot perdre 10, no se n'ha de perdre 26, però ara veure que sempre un percentatge, jo el que sempre demani, és veure que la gent ho fa, que quan boven aigua a qualque banda, tot d'una m'ho escridin, perquè aquí, pues, com que se filtra molta, quan tu bous aigua ja fa dos anys que hi ha una fuga. I ells pues, estan bastant conscienciats de que, a més, ells compren camions d'aigua. Vull dir, el que nosaltres compram, que està estipulat en tarifa, fa uns anys que no basta. Ells compren més camions, per tant, ells són els primers interessats en què hi hagi el mínim de pèrdues. Jo li dono molta canya amb això, però bueno, veurem que sempre prioritzar. Sempre això, perquè no tenies informació. No. I ells, el pare que els darrers anys, quan us presenten, hi ha molta inversió en xarxa. De fet, el 2015 hi ha, doncs, d'aquí a la cala, a Llobelcari, hi ha trams, ells van arreglant tramos, després que en Fusimany també varen arreglar. No sé si m'han tapat el clot. Ja us vaig dir, és que ha estat un boig, però m'ha rebut. Vale, pues, però sí que normalment, 26, jo per jo, si pot ser 16, per molt millor. Però ara veure que si van a veure en el diari, menys, quasi cap municipi, per mi és que menys eren 23. Sí, perquè és difícil, una xarxa, i més una xarxa que aquí té molt d'any ja, i el problema de cal que tenim aquí. Jo vaig anar a Montserrada i es veu que sempre hauria pèrdues. Sempre n'hi ha. A més, que fins i tot és convenient per la pressió del sistema, però normalment i tot. Podria rebentar, que sempre és convenient que hi hagi una d'això, però que les pèrdues que es recomanen en les pèrdues estan entre els 10 i els 15. Més de 40 se considera un sistema fallit. 40 és una animalada. A lo recomanat. Sí que és vera que nosaltres dins el projecte de depòsit, el projecte havia de ser d'un mínim valor, sí que hem posat una part de xarxa també, no? Perquè, bueno, així, doncs... No mos pertoca a nosaltres, però realment, ja que condicionem el depòsit, volem millorar el tros de xarxa que
aquest depòsit abastecirà. Per tant, hi ha un trosset de xarxa més, però bueno, els concessionaris són els qui... Va, no, no, sí. Jo m'imaginava que era el concessionari, sí, sí, concessionari, però ho volia demanar, o sigui, fins un mínim era el concessionari. No, no, el concessionari. Va, després, bueno, la negativa de la Comissió Insular de Patrimoni de la reforma de les normes subsidiàries de DEA, i a més ara m'apareix, que no he pogut anar perquè tenia aquest ple, però la Comissió Insular de Territori, per supost, perquè la ponència tècnica anava amb el mateix sentit de denegació, i supost que la Comissió també ho va denegar. Era com que hi ha el conveni, a veure si ja ho serà amb els propietaris de Can Vallès, bueno, els altres dos, supost. Bueno, no sé que, si pensàveu fer alguna al·legació en aquesta denegació, i però bueno, en qualsevol cas, els altres dos terrenys on se proposava aquest canvi, pues, la possibilitat de tenir un doble ús, no estan preocupats com els de Can Vallès, perquè hi havia un conveni signat, no sé si ho xerrat amb la propietat d'aquí, i com això replanteja el conveni, si s'ha de firmar, si se'n pot confirmar un de nou, o sobre una mica aquest nou escenari, com vos heu plantejat vosaltres. Bueno, nosaltres no mos hem plantejat encara res, perquè avui ho han retirat de la comissió aquesta que hi havia a les 9 i mitja. Com que no vas anar, no ho saps, ho han retirat, perquè considerant que tal vegada els tècnics no han entès el que nosaltres proposàvem, perquè nosaltres no proposàvem ni aparcament subterrani ni local comercial, nosaltres proposàvem, com ja m'ho he explicat 200.000 vegades, a pesar que la gent pues, se pensi que aquí farem un Zara o un Mercadona, la propietat, el que ens va demanar, que nosaltres seguim pensant que no és cap barbaritat, és pujar el pàrquing, aquest que ens han cedit, a nivell de l'altre, i el que és, el que quedaria davall, que estaria a nivell de Can Vallès, poder emplear-ho com a ús comercial, no locals comercial, que aquí és allà on crec que els tècnics no han entès o no han volgut entendre, o algú s'ha preocupat que no ho entenguessin, que no es tracta de locals comercials, se tracta d'un ús comercial. Un ús comercial, com ja vam explicar mil vegades, pot ser una oficina, una cafeteria... Evidentment, aquí a DEA, els qui pugui pensar que Navancio Ortega ens posarà un Zara, els que no tenen idea de lo que són les normes de DEA, els qui pugui pensar que ens posaran un Mercadona o un Fan Mallorca, no tenen idea de les normes de DEA ni de lo que és DEA, simplement anant dient dois i anant seguint un print d'una boia que en el nostre punt de vista no té sentit. Jo el que veig és que la Comissió de Patrimoni pues, o no ho ha entès o no ho ha volgut entendre, no, el que han fet és retirar-ho per tornar-ho a presentar. Com sabeu, nosaltres en la propietat tenim un conveni, comprometem-nos a modificar les normes, però bueno, tampoc no vol dir que us hagin de dir que sí, això els hi van deixar molt clar a la propietat, vull dir, nosaltres ens comprometem, el nostre compromís és d'intentar modificar les normes. Evidentment, tenim dos anys per anar presentant aquest projecte, esperant que qualque dia qualcú entengui el que volem fer o el que se vol fer, perquè no és cap barbaritat, simplement és donar una solució a dues coses. Que Can Vallès se vengui d'una punyetera vegada, xerrant un poc cru, perquè cau i dona una imatge en el poble que no és qui jo vull, no és el que volem. Can Vallès té aquest inconvenient que no se ven perquè l'espai que té pels projectes que, i per lo que val, Can Vallès és gros però no és molt gros, per tant, és una condició que creiem que podria fomentar la venda de Can Vallès, tenir aquest espai, que aquest espai, com ja us he dit, queda a nivell de la marjada del jardí de Can Vallès, simplement, vull dir, no estan ni pujant ni baixant, el pàrquing queda allò. S'ha posat l'altre pàrquing. Exacte. Ho contenen perfectament. Bé, just sí, Pantura, però... Com vos pareix una barbaritat, no podran fer així, vos ho pareix entenent. Però si a vosaltres vos pareix una barbaritat que la marjada quedi a nivell de l'altre pàrquing. I que se facin, bueno, jo
la distinció aquesta entre ús comercial i locals comercials i que una cafeteria, una tenda o una d'això, entenc perfectament el que vol dir, quan dic locals comercials, però ús comercial, una cosa no és veritat, no se diu res, m'apareix que de fet elimines el benefici que em pugui treure el municipi, és a dir, que les places que s'obtenen són menors que les que la demanda que se crea, amb la creació de noves infraestructures. Per tant, ni el municipi hi treu res, m'apareix que l'impacte paisatgístic és gran i m'apareix que no se diu res gens en el model econòmic de crear la creació, la possibilitat de crear locals o espais d'ús comercial. No sé, ja no sé com ho hem de dir, no hi ha locals comercials. Bueno, perquè... espais d'ús comercial. En principi, el projecte que nosaltres tinguem aquí davant, o el projecte que s'ha xerrat amb la propietat, en principi era per fer la cafeteria de lo que pogués ser tan Vallès. Exacte. Bueno, però vull dir, no estan xerrant de fer un Mercadona ni un Fa Major, tan bueno. És que si pues que pues pens que se va fer la broma. Jo sé quin comentari de Facebook te refereixes i ho vaig entendre com una manera. Bueno, però tu ho entens com una broma, però això... Un Fa Major, no està aquí, tot, no, per tot és un Fa Major, que hi ha la dimensió d'això. Però així com... Però suposa un local comercial subterrani, que cosa que vosaltres... No subterrani, no. Queda davall en terra. Però queda a nivell de... O sigui... O davall un pàrquing. Però queda a nivell de lo que es canta, ja és. Que no és un subsol. És que no és el mateix. Bueno, subterrani davall la terra. Queda davall la terra. Claro, però el que és la marxada de Can Vallès queda a nivell de Can Vallès. Tindrà una sortida. Però la resta, les quatre dades, les tres dades, que hi ha subterrani. Quedaran davall, sí. No, no, sí, sí. Bueno, l'he estudiat molt. Jo segueu pensant que no s'ha entès el que se vol fer, jo ho seguiré defensant fins que pugui. En la propietat no se n'ha parlat, perquè ja t'he dit que nosaltres m'ho van compromís. El compromís que jo tinc en la propietat és d'intentar modificar les normes perquè això sigui viable. El dia que jo ja no pugui modificar les normes, que no siguin... que te quedi clar que ja no ho pots fer, doncs ho deixarà més, però de moment jo seguiré lluitant aquest projecte, perquè bueno, per vosaltres no és el model de poble que pensau, però nosaltres pensam que no impactaria i que donaria una sortida i una solució a Can Vallès. Can Vallès ningú vol, ningú compra, perquè és molt maco, però no té possibilitat de fer absolutament res, més que una vivenda particular, que clar, és qui pot pagar el que val Can Vallès, i ho pot arreglar, no vol viure en vides pobles, en tots els veïnats que el rodegen, no? Per tant, sensats i Can Vallès, qui pugui pagar el que demanen i pugui arreglar-lo, perquè Can Vallès té dos inconvenients, el que demanen per Can Vallès i el que t'hauràs de gastar per arreglar-lo, perquè cau a trossos. Sí, jo crec que no se pot, no té. No, sí, però no té, no volen fer, vull dir, nosaltres, els propietaris actuals, bueno, un projecte fa 20 anys d'un hotel temàtic. Però sí, o antes. Hi havia un projecte que més el tenim i tenim les habitacions que són temàtiques. Però aquest projecte fa molt d'anys. Ni temàtic ni no temàtic, perquè no és viable. No, no, aquest projecte fa molt d'anys. Que se va... Sí, fa més de 20 anys el tenim, el volem treure. Això fa molts anys que ja se va oblidar aquest projecte. Els propietaris actuals, quan el van comprar, la seva idea era fer una espècie de galeria d'art amb un espai cedit a l'Ajuntament per poder fer conferències i la seva intenció i aposta d'aquesta modificació era, té molt poc espai, Can Vallès, poder ampliar aquest sol per poder fer un tipus caputxino, no que caputxino s'ha interessat, però bueno, una cafeteria amb aquest estil de... no sé, i una mica és això, el projecte que nosaltres tenim aquí no és d'hotel. He de dir que si està descartat l'hotel, en el conveni que l'ha signat,
surt contemplat, què passaria si, si són... No, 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 no està descartat el tema, està descartat aquell hotel que se va presentar fa mil anys amb habitació temàtica. Com és allò, clar, no. En el conveni que s'ha signat el 2014, surt, si se transforma en un hotel, les places seran 8 en lloc de 4. Però jo t'estic xerrant del projecte, però bueno, no és el sentit dels propietaris d'ara i de quan varen signar aquest conveni. Jo, el propietari... No hi ha possibilitat. Si em poses damunt un conveni, deu ser que tenen un interès. Sí, però bueno... Si no, no ho poses. Però no veig que no veig que no veig que no veig. Jo crec que l'hotel no és possible, però jo si poden fer un hotel a casa meva, jo no m'hi dic. Ara jo no li modificaré... Un hotel enviat. Jo no li modificaré les construccions d'envies a aquest grup. No, però... Ho has dit bé, tu. Ho has dit bé. El grup no... El grup amb això té una opinió bastant unisona. No sé qui firma, si et tu ara, o el teu grup, en qualsevol cas. Aquest grup pensa que no s'han de modificar les normes subsidiàries d'un municipi per l'interès concret d'un propietari, s'han de modificar si se creuen que beneficia en el conjunt del poble. Nosaltres considerament que no. És normal, si ho estàs en contra, seria... No, vull dir, no. No hauria canviat d'opinió. Però tu dius que no... Per model del poble, no per model econòmic, has dit del poble. Per moltes coses. Ni paisatgístic, i que no afavoreix, que no dona resposta, sinó que, en el nostre entendre, incrementa el problema de desplaçaments. Si el tenim més pàrquing, increment... No, quantes places surten? Ara no m'ha fet un breu gros, si m'equivoc d'una o dues places... No, si no es deixin quina. Surten s'esquerra. En surten 18. Va dir que n'hi ha 18, ara que té ma mare. Va dir que sí, perquè no vaig comptar s'ha de dir. En surten 18. En el moment que les propietats demani o se faci en queixa d'això, les propietats en tenen 4. Per tant, passam a 14. Si mai se fessin un hotel... De totes maneres, ja vam xerrar que quan el pàrquing sigui definitiu no surten de 8 places. Perquè el pàrquing queda a nivell de l'altre i recuperes la rampa, recuperes moltes escales, recuperes... Curar de passar. Bueno, però recuperes, no eren de 8 ja. 20 places, 20 places. Bé, però ja no sé per què discutim això. Si se fa el hotel, tenen un dret a 4 nens, per tant, 12. Si tu crees una demanda, és a dir, tant si és hotel, com si és restaurant, com si és una galeria d'art, això augmenta la demanda de pàrquings. Per tant, tu augmentes la demanda de pàrquings, és a dir, que la propietat actual es pot dir que hi pot voler muntar una botiga, no? O el que vulgui la propietat. Aquesta propietat podria vendre aquests espais, no? I si podria fer X negocis. Clar, perquè sabem el que poden voler els propietaris et poden, per el futur, per tant, si tu... Aquí, el que se vos oblida sempre, és que qui ha d'autoritzar tot. No, tu tens dret de tenir locals comercials. Ús comercial. Un ús comercial. Bé, un espai on hi ha un ús comercial, si van locals comercials. No sempre. Un espai comercial... un ús comercial, doncs no li pot dir nom i numerades del teu model de cafeteria, jo no vull un Starbucks, jo vull una botiga mona. I et dirà, tu que m'has de dir-li què he de fer en el meu a casa nostra? Home, clar, jo li puc dir, bueno, tu podràs fer això, però hi ha requisits. Però ve un Starbucks i te pot no agradar. No sé què és un Starbucks. Una cafeteria de restaurant. I tu, clar, i tu com es torna. No, no. Ve un McDonald's i podria, no sé, vull dir, no és que siguis com a valer, és que si fos jo, qui té dret d'instal·lar un ús comercial, jo li podria dir que no. Li podria posar un requisit de fora, no pot posar d'això. Per tant, com que tenim un... I ara, fora d'això? No crec que vingui un... És que està enllarant de tots. Però un restaurant que no sigui una multinacional, si s'instal·la un restaurant que no sigui una multinacional, o una botiga que no sigui una multinacional, o un bar que no sigui una multinacional, que hi hagi més comerços, incrementa la demanda de cotxes. Això és innegable. Si tu tens més negocis, hi ha d'haver més cotxes que parten. Per tant, nosaltres creiem que la resta, entre les places que se creen i la demanda que se crea,
No surt de... No surt de... O sea que... Perquè no molesta. O sea que... Però, ah? Però perquè molesta tot això que munti un altre bar o un altre restaurant? No, no, dic, dic, solució, això se fa... És a dir, que viu d'aquestes coses... Claro. Que si tu tens la vida solucionada... No, tancat el seu restaurant, ja. Sí, ja dic això, sí, clar. És a dir, per què fem això? Perquè hi ha un problema de pàrquings, no? Nosaltres compartim que hi ha un problema de pàrquings. Però un moment, hi ha un problema de pàrquing, un moment, un problema de pàrquing i un problema de que Can Vallès està en mig del poble creant rates i creant perill, cau a trossos i no se ven. I vàrem pensar en aquell moment... I que no en torno a modificaria, són normes societats, no és per l'interès general, per l'interès concret d'un propietari, no. Hi ha altres maneres del que tu vols reclamar. O sigui, fas una... inclou unes mesures punitives en les... en el catàleg de patrimoni, és a dir, tenim com han d'estar Can Vallès, perquè això surt en el catàleg de patrimoni que tenim aprovat. Tu crees un instrument per fer-li complir. Però a part d'això, és a dir, allò que se xerra normalment, quan van tenir aquest debat, la primera debata, va enxerrada que se feia per tenir un pàrquing. Perquè jo comparteix, aquest grup comparteix, que hi ha necessitat de places de pàrquing perquè els negocis actuals de DEA necessiten marxar i nosaltres no volen tancar restaurants i els bars. És a dir, que estem a favor de tot. I a més, si els podem a favor i crear nou, quan hi va a fer tot aquest debat, nosaltres vam votar que sigui dos de pàrquings. És l'únic que vam votar que no va ser d'aquest. Una modificació conjunta que afectava en aquest i dos de allà. Que no era crear nou pàrquing, pàrquing aquí ja està projectat, hi ha una mesura per facilitar, per no voler despropiar, per arribar a un acord. I a favor dir-lo que es veia que tenia una tela que no es nota, perquè no dic que sigui... És el teu, tampoc ho veurà tant veies perquè ho pugui fer. La teva vida de poble, que ho veurà tant veies. Però això no ho comprenc. I per això concret de que... És a dir, que s'obrin nous restaurants, ja sí, però si s'obrin més restaurants que places se creen, no solucionem el tema del pàrquing, que és el tema per el qual se fa això. No, no fem això per fer nous restaurants. Bé, però seguim ser nosaltres. Però, no és... No, jo, sincerament, crec que aquell pàrquing... Cadascú... No, mai se mos va muntar, això ho vam dir, mai se mos va donar un informe de que, verdaderament, les places, i això hi ha unes ràtios que estan fetes, de quantes places crees per, a partir de... quantes places... quanta demanda de plaça crees per un espai X d'ús comercial. Com a màxim, no? Però sempre hem de mirar. No, tampoc no hi havia un estudi que mos ha de certificats, i nosaltres creiem que se'n creen més que les que se... I la crec que tampoc no és de gavellar, pensaron. Però no per un fa Mallorca. Sí, és evident que aquí no hi cap un fa a Mallorca i tampoc no saps l'estil que s'hi farà. Però una botiga mono, un restaurant mono i un bar mono que mos pot no molestar com a model de negoci, crea una demanda de... Però t'ho dic, ara qualsevol local... I abans d'això, sí. Qualsevol local que hi ha... I no hi ha aquí. Qualsevol local que hi ha, qualsevol casa que hi ha d'allà, que se transforma en un local comercial. Podríem posar un Starbucks, podríem posar un no, i el que feim, limitar amb aquesta defensa de que... Aquí va ser que no volen anar a fer un canvi de nombres socials per fer, no? Bueno, però perquè és que aquí hi ha un Starbucks i en qualsevol local d'aquests llocs que s'han obert no s'ha volat un Starbucks, no s'ha volat un Starbucks. Jo tenia una cosa de fer, jo t'estic xerrant... Ara, deixem explicar-me. Ara, tots aquests locals comercials que s'han obert, s'han obert cada dos per tres, un bar, un local que vulguis dir, un... I el que havia estat una tenda de verdures, aquest també demanda... Ara és una mobiliària, és que això... També demanda... Jo és el bar, ja sé per tu dir. També demanden el lloc de pàrquing, és que és una cosa que se menja la por, i el pàrquing que hi ha demanda més places perquè es tira més gent. I el que no entenc, jo crec que és una postura que tenim. Nosaltres defensem una cosa de l'espai pàrquing i nosaltres defensem també per interessos, primer perquè ho estan en contra des del primer dia, d'aquelles manifestacions que era el corazón de ella. Segona, perquè deu interessar poc, doncs que hi ha més places d'allà, per revoltes, però que sigui positiu, jo voldria veure que se fes una demanda de que aquestes noves places creades, qui a DEA no està content que hi hagi aquestes places? I de lo que vendrà? Però el que vendrà tu saps el que vendrà.
Bueno, que sé quin conveni va firmar i quin sé... Són normes subsidiaris que m'ho van presentar. No, sí, sí, sí. El que van votar no va ser per aquest pàrquing. Digue-ho d'això, el que van votar no va ser mai aquest pàrquing, va ser la transformació de normes subsidiaris per fer una cosa diferent en això. Això estava a les normes del 92. No m'he fet falta tu, ni a Pogó, ni firmar cap conveni per fer això. S'ha hagut d'arribar a una part que d'això no és propiar, que és un altre problema, que és un problema. Però no dic que tinguin places. Però no m'ho diguis, no m'ho diguis que és el pàrquing, perquè el pàrquing no és el que no. Jo ja tu, a favor, t'ho escolta. Perquè diu, el problema d'aquí és que no vos agrada la zona del pàrquing. No m'agrada la zona del pàrquing. Que vaig fer una apòstia de fer un gran el pàrquing aquest, i desgraciadament t'ha agradat a molta gent, perquè no ha sentit ningú que no s'ha sentit. Però és que el que m'ho ha dit no és el pàrquing. Clar, no, és que no es queda res més que defensar que això no està bé. És que no està bé. I segurament, mentre... Perquè vosaltres vau confondre el patrimoni d'aquest pàrquing, quan el que estàveu votant era l'altre. Segurament el patrimoni no passarà, el segon, mentre la meva noia, que és el que va encara, segurament ja procurareu que no passi això. Estan com a su, però jo crec que la part nostra de defensaró, com la vostra, que no me queda d'altre, d'objectaró, és lògica, però no diguis que no durà benefici en el poble. Jo crec que no. Crec que no, crec que durà perjudicis. Durà X places que sortiran de franc en el poble, durà un comerç que apuntarà en alguna cosa que donarà feina, segurament deien del poble. Que el model econòmic del poble no t'agrada que sigui aquest, doncs desgraciadament ja viu del turisme. Viu, sí. No és el model? El model econòmic. No és el model de poble que m'ho agrada. El model econòmic del poble. Ho has dit aquí i ho has dit altres. A la pagesia. La pagesia és que no té interès. El que passa és que quan el solar està de vora en cama, se'n va bé. Que em referia que no era el model de... d'espais comercials que crec que ha imperat a DEA i no crec que siguis que m'ho interessa. No, però han de tenir un... Ho dic aquí i ho dic per tot. Bé, però han de tenir un model que és qui hi ha i si hi ha de DEA. Vol viure, vol tenir... I no dic que m'ho vol tenir. Hi ha molta gent. Bé, digue'm quin altre negoci... Quin altre negoci... Jo no critico això. Jo dic que quin altre negoci se munta ara a DEA que vols borrar. La fàbrica de guants, com hi havia antes. Sí, escolta, no m'apreixen malament els restaurants, i d'això que m'apreixen malament els restaurants soterrats. No és el que... Vosaltres, per posar una modificació de les normes subsidiàries per permetre locals de ball es parquin. És això el que proposeu? No m'ho proposeu. Proporant això per donar una solució. No una cosa que està aquí, que no ha donat solució a ningú, ningú, que se vengui, que se realitzi, que se tombi, que se faci una plaça, saps que ho compri el poble, i fan una plaça al poble que no en tenim, per exemple. Però ara mateix, en vies del que tenim i del que tenim, mos pren una solució, i no, jo m'he cap de rastre. Jo no he dit això, jo dic que no ets l'única visió possible. Bé, és evident, vols estar amb... I però que no ha de ser tan crític. No me diguis que te pari dolent per poble, mos hi pareix. No m'ho creix, clar, però aquí hi ha la nostra posició. Però no és perquè en aquell moment mos posicionàssim. No. No és... És el pàrquing, estava previst, i això. El que... Si xerrau que el problema és el pàrquing, estava un gran, perquè no és el que van votar en aquell moment, i vosaltres no ho sabeu. Estava previst que s'ha tornat el 92. No l'havien proposat. Jo pot arribar cap allà. L'altre, ja no eren so pàrquing aquell. Aquest pàrquing que ara ja era un desastre. Això, quan vam dir, no, us farem un pis. Això va dir d'això. I no, però van ser avui. I mig gent que viu de desaire. El repartirem a tothom. La meitat d'aquesta manifestació han vingut després a donar-me un senyor a bona. Se pot nombrar quasi un per un, i aquesta senyora és la primera. A mi no m'agrada. Aquesta senyora és la primera. El que defensa cadascú, perquè m'ho hauria de fer bastant lleig. No, no. Dir en públic... No, defensar, donar-me una senyora bona de com havia quedat el cap. Tu vols presentar aquí enquestes que han fet 14 persones? No vols dir qui? 90% de allà vol no sé què. No vols dir qui? Jo no dic qui? Jo sí. Quan m'ha dit aquesta persona, només ho saps tu i jo, qui és? Quan tu has presentat aquí, Lluís, has presentat a Rosa Urba, has presentat enquestes de que 24 o 90% del poble i són 20 persones que han votat. Bé,
Olvida-ho. Que la gent que defensava tot això que feia el parc, que defensava això que feia, això jo no ho entenia mai. La gent que defensa això. Xisco. Que defensava, ja no tenia el parc que feia, i clar. El xisco. Però de tota manera. No ens posarem d'acord amb el mateix. La nostra postura va quedar escrita. Vale. Sí. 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 Són les 11 i mitja i crec que es perden els temps. Vostra comanda. No. El que està clar, que aquest ajuntament, defensa i seguirà defensant mentre estiguen governant, donar una sortida viable a Can Vallès, perquè considerant que Can Vallès cau a trossos i dona una imatge deplorable de lo que es deia. En la propietat se va poder arribar a aquest acord que nosaltres pensam que ni destrueix ni modifica el model de poble que tenim. Evidentment aquí d'allà, com bé ha dit en Xisco, tots sabem de què vivim i tots hem passat de tenir una tenda de verdures a un immobiliari i no passa res perquè és lo normal i avançam i anem cresquent. Nosaltres com a govern en aquell moment vam considerar que amb aquesta modificació de normes se podria donar una solució a que per fi se fes una cosa a Can Vallès. Jo no vull que estigueu d'acord, però bueno, ho seguirem defensant. Nosaltres hem retirat avui, ho hem retirat de la Comissió de Patrimoni abans que ens ho votessin en contra, perquè tal vegada pensam que no han entès el concepte. Ho tornarem a presentar les vegades que faci falta, que és el que ens van comprometre realment en la propietat. Intentar una modificació de les normes perquè això fos viable. Evidentment, si quan hagin passat els dos anys no ens segueixen negant-ho, que serà segurament la línia que se seguirà mentre ho defenseu d'aquesta manera que no ens és real, o sigui que no ens pensem que no ens és real, es diu que no tinguem més possibilitats, però ens haurem amb la propietària de l'edifici, sigui qui sigui, si ho han venut bé, si es que venguin darrere, i se tornarà pues, a renovar el que hi ha, a cercar una solució viable per tots. Evidentment, jo no me quedaré en les mans plegades esperant que un pàrquing que ha agradat a molta de gent i que ha donat solució a un estiu tremendo que si no l'haguessin tingut haguessin ballat, no me quedaré en les mans plegades, el batallaré, estem que me quedi d'estar aquí fins a la darrera gota de la meva suor. Que d'aquí dos anys el propietari o quan sigui me revoquen el contracte, pues jo es conveni, pues el batallarem i els oferirem pues, quan trobem una altra solució, que segurament la trobarem, perquè ells estan a favor de DEA i nosaltres també. I per molt que puguem pensar que la gent que té dubtes en aquest poble el que vol és destruir DEA, hi ha molta de gent que té dubtes en DEA, que el que vol és fer alguna cosa maco per DEA. De fet, el projecte que nosaltres hem xerrat amb ells, en quant a art i a sales d'exposicions, a sales perquè l'Ajuntament pugui disposar d'una sala, no ens va aparèixer cap per veritat, al contrari, jo ojalà se fes el que ells volen fer, i el que ha de quedar clar és que nosaltres pues, ho seguirem batallant, en la propietat no en xerrar, perquè ja dic que es conveni que nosaltres tenim signats que nosaltres modificaríem les normes, evidentment, tenim aquest pla, si ells ho saben, que la modificació de normes no seria qüestió de dos mesos ni de quatre. Per tant, no n'han xerrat en la propietat, perquè tenim un marge molt ample per xerrar, no. Però, perdona, si cau o està en perill o el que sigui, no se pot obligar la propietat a que s'arregli? Bueno, per declarar ruïna, la casa que hi ha davant la residència cau a trossos i no és tan fàcil. O sigui, tu per, i se quedarà no, soia... No, jo dic per si creu un perill... Per no, sabeu, si és, no sé si se veu a soia de bona caristil, hi ha una casa que cau a trossos... No, jo no, i... no sé si se pot fer o no se pot fer. Per veure si els propietaris han de posar la cosa que cau. Aquí és diferent, perquè com per això no és tan fàcil. Si cau al local d'en Casero. No, però el problema que és que tal el nostre patrimoni no inclou nombres. És complicat, és complicat. Que no. Aquesta casa que hi ha davant la residència, ens ha de fer un informe
i és complicat perquè, bueno... Sí, a més és perillosíssima perquè quan està obert queda una cisterna. Clar, però... Si la soia no està perillosa, està dins el mateix, és el propietari. La regla i la possibilitat legal que tu tens com a ajuntament arriba fins a un punt i aquí te perds. De tota manera, els canvellers no estan en aquest punt, hi ha cases pitjors allà que acaben. No, però ni els que han entrat a jugar i es pot... A part que, visualment, jo crec que tots molt agradaria que Can Vallès estigués regulat i que era un jardinet, oi? Bé, el que ens agradaria a tots, però això, sabem que és una utopia i crec que ens hem d'encarregar tots que la gent tingui clar que per molt que ens agradaria a tots és que l'Ajuntament compri Can Vallès. L'Ajuntament té un pressupost d'1.800.000 euros o 1.900.000 i Can Vallès per mi demanen de més 4. Evidentment... I s'obre que has de fer. No, i que els teus pressupostos has de pagar els personals, has de pagar tots els gastos. Vull dir, l'Ajuntament no... Ni cap administració ens autoritzaria a comprar Can Vallès. L'Ajuntament té allà que ja fos una plaça, sí, ja. La plaça d'Espol, que no tenim. Això és una utopia. Però és una utopia, no? És el pressupost que tenim. Però és que para. Estanyà, Angelic, allà, bueno, no t'ha hagut sort mai, perquè per Vall de Mosa, per molt de pobles, hi ha hagut gent que ha regalat coses. Ah, però aquí, regalat va morir fa molt d'anys. Podria dir una cosa? Regalat va morir fa molt d'anys. Que a lo millor es podria fer qualque tipus de crowdfunding, saps això que es fa a internet per agafar dos bes. Hi ha molta gent, molt rica, que estima d'allà. Però és una locura, però a la millor se fa això, se diu, vols contribuir a que d'allà tinc una plaça entre en Andrew Lloyd Webber, no sé què, no sé qui més, d'allà està petat de milionaris. Sí. Se pot fer això i a la millor sembla una utopia, però la gent donaria i a la millor pues... Sí, i se posa una placa per escambolar. Aquí hi ha una cosa que és un d'aquests... Bastanta gent que té el BDA és un propietari d'aquí, no? S'hauríem de fer un auto... Perdona que no m'ho sé. Un auto-punching d'aquests. Sí, crowdfunding, sí. Entens? Però, per exemple... Ells, de fet, X... No. Dic gent de dubbes, sí. Ja sé que... Home, però si penses que tenen dubbes, que ho tenen. Aposta, dic que... Ja no se'ls ha acudit, sinó una gran... Jo m'entendria aquesta solució, però no veig... Sí, no, són ells mateixos que ho tenen, ja. Però sí, no els que has dit, sinó gent... Sí. Que... Sí. Jo us ho deia aquell palau que va entregalar, però... Entregalat va morir bé, ja molt anys. De qui no m'ho regalen? Però és que t'ho vull ni mal. No m'han regalat ni cases monges. No, a Menorca, no n'hi va haver un cap de... No sé què... Caixes monies, a veure, en els prínceps. No, caixes monies, que puc quedar caixes monies com a edifici municipal, ni això. Sí, diguem que ho fa aquesta gent. Caixes monies m'ho han quedat. Bé, és un tema que no... És un tema que no... Són dues maneres, dues visions diferents, nosaltres defensarem aquí... ser qui defensar fins ara. Sí que m'agradaria que a nivell de poble quedi clar que facin el que facin, sempre, com ja vam quedar molt clar en el conveni, com ja va quedar molt clar les 1000 reunions que vaig fer quan s'havia de fer Can Vallès, que era el CODA d'allà i era un de rates, però que quedi molt clar que se faci el que se faci, sempre se farà complint les normes de DEA i passant per les obligacions de DEA i que l'Ajuntament autoritzi. Per tant, això és el que menys, o sigui, jo el que menys me preocupa, perquè tot el que se vulgui fer a Can Vallès ha de passar primer per aquesta administració que s'irà. Potser qui dirà, doncs això ho pots fer així, o si no ho fas. Per tant, nosaltres ho seguirem defensant el que hem defensat fins ara i vosaltres ho seguiu defensant de vostre model de poble. Vinga, i la veritat. Algo més? De tots. El 6 de maig van demanar els requisits que existien per atorgar ajudes als esportistes locals, ho van xerrar, i molt van dir que se miraria de redactar unes bases per regular-les, perquè tothom tingués clar. No sé si... Sí, està mata. Jo pensava donar unes prenes per suport. Ah, va. Bé, nosaltres el que teníem fins ara, que teníem en el pressupost,
donàvem subvenció directament pues, en el club ciclista, de DA, i després teníem una partida per pagar ses... ses... què era? Ses federacions... Ses fitxes federatives. És que no me sortia. Ses fitxes federatives, de fet, alguns ciclistes de DA pues, ja ens han entregat la documentació i se'ls ha pagat, però era una partida que crec que eren 1.000 euros, era poca cosa, i estàvem elaborant un pues, bueno, gran borrador i l'aprovarem per ple, bé, si em dóna Magui, ho passarà antes, i, però bueno, és una mica el que, no, el que se'n fa. Ernesto, és que existís, no s'interessa sí, no. Que existís. Sí, estamos en ello. I doncs donem un esplè i esperem que l'aprovem. I que d'aquest pressupost ja pugui sortir una partida que no hauria d'anar bastant, però una cosa instant. Però bé. Bueno. Continuant davant, una cosa en xapats. Sí. Ah, que si no era... Bé, no, informar que l'altre dia a Sant Teatre hi havia rates mortes en el centre, que se vigili, que se feina. Quan dius rates? Rates mortes. Moltes. Jo, bueno, jo a una rata morta. No, però... havia, jo no vaig explorar tot l'espai, però el que és el recorde central hi havia dues. I una ja, estava ja mig desintegrada, ja, recorde. No, però hi ha rates, no és el mateix que hi ha una rata. A lo millor n'hi havia menys, jo no m'hi vaig mirar allà enmig. I estan mortes. Oh, no m'ho puc veure, jo. Dios. I bé, bé, bé. La gent estrada quan... Sí, i jo, uah, i ja. Referit a l'escola anada de Can Renau, tornem a demanar que s'arribi i es faci anar. S'ha de Can Renau, però va cap a l'escola. Bueno, espera, està fet. Quan t'ho has mirat? No, fa relativament fa, sí. Ja no t'ho he però ja hi tornava per bueno, la... pues per tres i per tots. I aquí hi ha el problema de tendres de llum. Ja en no mantes, però sí. Fa més no sé si de 15 dies que li vaig dir com no s'ha fet. La factura ho ha fet, allò ara no t'ha servit. No, fa més de 15 dies. Va, no ho fa. Per dalt, no. No fa un mes, diria. Sí, que Urbano, però... Acaba en... No, perquè jo veig que se sí que sap que posa part i no policia, que jo no sé fins de molta coincidència amb un part. No, però no és un part tota la carretera, per exemple. No ho s'hauria de mirar, perquè si és urbana, de via pública, que no hi ha pública, sí, però si hi ha urbana, i no està caminant, en cap qualcú. Ja no m'ho sé de normal, i si està dins urbà. Jo crec que el casc urbà acaba en Somàlia, aquell. Se'n va dir que la roda o... Tot se vinguin els mòbils, però... Salut! Ja m'ho dic a la porta, de Déu. Jo no portava. No portava, ja tancava. Hi havia portes. No hi havia portes. Sí, jo hi havia portes. Jo no. Jo no. No ho sé, si ja he vist el Robert, però ja fa molt d'aigua. Però el verd és així, no? Però el verd, que no es trobava, quin lloc no fa molt d'aigua. No n'hi ha perquè està pura, no n'hi ha perquè no n'hi ha hagut mai. Jo t'ho dic, que el verd estava a la mai. Jo no l'he dit mai tancat, però se'n porta. Perquè jo s'ha de mirar si és urbà, i si és urbà sí que s'hauria de... Bé, on te feia tan just. Bé, si ja de Can Carindo, dos temes. Hi ha el començament de la passarel·la, a la part empedrada s'han aixecat, bé, sí, caldria arreglar-ho. I després, en les línies de pàrquing, caldria indicar, perquè molt de pit la part que no és central i efectiva no... Està previst, he comprat una màquina per pintar, perquè cada any venen a pintar, però al final és una pasta. Sí. I hem comprat una màquina per pintar, el que esperàvem és pues, que qualque dia hi ha poc cotxos, però està previst pintar-lo perquè sempre en aparca un a central. Sí. Però és que no se'n va ser gent, per tant. Vale. Però està previst. Sí, bueno, i quasi sempre aparquen de manera que ja no pots entrar per allà. Però clar, no està pintat i hem comprat una màquina per pintar tot, perquè s'ha de pintar quasi cada any, però clar, esperava un problema si deixa d'haver tant de tràfic, però clar, perquè per pintar...
el que dius, ho poses? Vale, després, és que a mi, de ser aquí, cal una intervenció ràpida. Perquè cada vegada està en pitjor estat, amb les mans pel tribut... Bueno. Que és el camí de ser aquí, de ser aquí. És un camí públic. Saps allà on vivien... Bé, allà on vivien l'Steve. L'Steve Cooper, per avall, cap a Esclot. Que van cap a Esclot, no? Cap a Esclot. Sí, cap a Esclot. De Vall Espanyol, se diu. Cap a Esclot, que és la cala. Sí, de Vall Espanyol, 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 de Vall Espanyol. I després... Vale, el darrere és com estàs punt de l'esplot. Però van encerrar. Com m'estima. És que m'estima. Que com m'estima de l'esplot. Vale, l'esplot van quedar en Soia Recicle, que és estímul d'ús gestió, que ara ens hi van, no m'hi posaria, ara ens hi van. No hi ha tant de trull, però bueno, en principi el volem fer, si idea seria, hem de mirar a quin punt se pot fer, però seria després entre els aparcaments i els garatges aquells que hi ha a Sant Carlos Navarro. Cercar allà un punt per poder posar allà els contenedors. Ok, vale, pues... Ah, no, i el darrer punt, perdona, demanava qui s'encarrega del manteniment i neteja dels camins dels pintors. Perquè s'hauria de mirar. És que més pinça, llavors és desconstant. Pues demanar que vigili, que també... Bueno, ja li van demanar que l'arreglessin, van arreglar unes baranes que després quan la creació es va destrossar. Sí. Sí, les baranes rompes. La primera vegada... Bueno, la van rompre i després jo qualsevol m'ho va dir, i la van tornar a notificar i la van tornar a arreglar. Ara no me consta que estiguin esperant. Jo t'he dit que li vaig passar ara, però que fa... No, no, però és la primera vegada quan va caure tanta de gent que jo vaig fer posar un quan era una cosa provisional. El bombero de Soia, que jo em conegu, li vaig dir, mira, no, jo no he posat una cosa molt provisional, però això no... I ells van venir i van fer una actuació. Llavors, quan Soia va posar una barana, no per tot, però un tros. Doncs un dematí, qualcú me va dir... Perquè jo vaig anar amb un bot fins aquí, vaig venir del vent de vall, hi havia bastants de trossos que havien posat. Sí, sí, i després ells van tornar i ho van... Jo me consta que està arreglat, tot el que havia, que qualcú havia espanyat. Però no sé... No ho sé pas. Però potser allò que m'ho puc dir, però com a ajuntament també caldria dir, no només arreglar... Estranys que estàvem... També fem manteniment de que... Però jo ja ho vaig demanar. Sobretot. Però on també és preferit el cari. Això ho hem demanat i a través de la Mancomunitat també demanam, que ara ho farem oficial, que se dugui un manteniment i una bona senyalització. Perquè n'esteix cada dia. Està bé perquè et dones el cari. Està el germà d'una manera. Jo tinc una cosa que dius, és que he arribat tard perquè me creia que era la tanca, estava ja esperant la tanca. Què? Avui, ara. Sempre són d'aquí. Ah, vale, estava esperant ja. No sé si ho xerrat de la pista de patinatge. No, no, no. Vale, que sap que volia fer una pista grossa. Jo tinc una idea per guardar mordre del bes, per estalviar, és fer el que se diu una U, no? És una rampeta així i seria... la meitat d'aquesta sala, més o menys. La meitat d'aquesta sala i és la millor d'alt durada més barata. I se pot fer això, si té molt d'èxit, i abans és en un futur, se pot... Si hi ha 40.000 gent que patina allà, després se pot fer una altra cosa, però... Començar a fer alguna cosa així, que és molt més petit, estalvia dos vegades, estalvia puesto, i se fa ràpid. I, bueno, era una idea que he tingut. I ho vaig comentar en Lluís. Sí, com m'ho havia comentat, volia mirar que podia costar això per saber precisament una... Bé, jo tinc un projecte de tot. No, tu no t'has pagat que tu m'agraties de 50.000 euros. Un àlbum de madera, tot. Bueno, podria ser de ciment o podria ser de fibra de vidri o de que sigui. No, el problema d'això... Ja volia mirar molt quin pressupost era per mirar i per fer-ho. Però el pressupost que tenies per la pista de patinatge, això seria
s'ha d'aturar a vegades menys, o sigui que... Sí, però el problema que, a part de la pista aquella que vàrem propostar, que va tancar, els inconvenients que després me vaig trobar de poder executar això és que ha d'estar, com a sòvia, no sé si vol dir, ha d'estar tancat, perquè sí. Clar, no hi pot, si algú entra i se fa mal, la responsabilitat és de l'Ajuntament, bé, el seguro, evidentment, ha d'haver un seguro, però això no hi ha cap inconvenient. Per tant, com que era car i tot era inconvenient, sí. Ho vàrem deixar córrer. Se pot demanar un altre pressupost per veure més... Jo el que vaig dir en Luela, quan m'ha comentat això, era que el que estaria bé és que la gent que patina, que no saben que és necessari... I jo vaig fer el que sí. Era. No, però com que ja ara xerra de fer una cosa més petita, de lo mínim, que se necessita i a partir d'aquí cerca un pressupost. Però a partir d'ahir, perquè clar, jo no, sí. Jo no sé què també era una... no sé què se necessita. Un espai, perquè l'espai és allà en bar de fòssils. Sí, una cosa també important, es fa allò que ha fet Rui de Mosa i que ha fet Soia i que ha fet Esportes i que ha fet tots els pobles, és que ho han fet sense consultar una persona que patina. Llavors, han fet desastres, o sigui, les skateparks de Soia dona pena, perquè no han dit, bueno, un ramp aquí, un ramp aquí, ja això va bé, no? S'ha de necessitar una persona que patini que estigui ja mirant el projecte, que estigui ja mirant que tot... I per què no feis el projecte, només feis quatre... Sí, no, tu no vas seria més fàcil. No, exacte. Això també m'ho han comentat. Qualcú que sàpiga patinar i que tingui una idea, sí, facis el projecte i després veurem si és viable o si no és viable. És més fàcil. En sols ara jovenes que també patinen, pues, entre tots. Sí, vale. Sí, és molt simple. És una rampa així que bàsicament està prefabricada, saps? Ja, però que sigui simple no significa que després sigui legal i complessis el medis, bueno, sí. Homologat, claro. Dir, després nosaltres com a Ajuntament, el que sí. Tu pots posar a casa teva, que sí, és casa teva, no és el mateix que nosaltres podríem posar aquí com a Ajuntament. Però bueno, jo crec que és més fàcil que ho faceu guaios, almenys ho mordigueu, el que necessitau, quines serien les mides, sí. De el que necessitau, i després nosaltres pues, ja xerraríem amb la gent sí. Que se dediquen a això, veurem sí. Quin sí. Preu té això i com sí. Se podria desenvolupar. Vale. Però quasi més fàcil que el faci qualcú que patina. Sí, i això i el que fan és... Ja es podria suportiu, tu demanes la clau, vas, dones 30 euros, te dones la clau i ja tu tens dret d'anar allà i ja... Però això és un poc el que fèiem aquí en su gimnàs. Tu deixes un depòsit de passar clau i el dia que torna la clau se te torna. Vull dir, això sí. No me preocupa perquè se podria fer igual que se fa al gimnàs o se fa la tanca o la sala de música. Bueno. Però sí que ha d'estar tancat. Sí. Ha d'estar tancat perquè bueno. Si no se podria... No? Per això l'any que vam fer de la ràdio, de la tele, que havia fet un inglesi, que havia de fer a l'Ajuntament. Un inglesi. Sí, ho vaig veure. Però ho vaig veure. Ple de pintada. Ho vaig veure. Això va ser la ràdio. Hi ha l'infern tots. Sempre d'un creu, sí. Gòtics, aquell. Gòtics, això, gòtics. Ara, un espectacle de gòtics, amigues.